s'està posant bé l'últim botó de la camisa. Aviam si m'hi aconsegueixo no tirar això com cada dia. Sembla que no ho aconseguiré. Joder, això ho ha de ficar. Madre. If I ever leave you, baby. Aviam quantes raids hi ha hagut avui. Ah, és que jo sigui aquí a la pantalla. And if I ever hurt you. Bona nit. He clicat l'enllaç, encara no estàs en directe. Pere, quan em cridin a sopar abandono, mentrestant aguanto. D'acord, Pere. Has anat seguint... Uepa. Has anat seguint la sèrie aquests dies? Ni que sigui pels fils de Twitter o així. Estàs una mica al dia? Com estàs, Pere? A quina hora et fan sopar? Tu demà? Avui era festiu, demà treballes o tens pont, tu? Jo vaig liat que treballo cada dia. La gent es pensa que això de tenir un negoci... quan és teu ets un burgès de merda i no sé quantos, i si el fill dels amos és ser un xulo i tot a dalt. Però això crec que només ho pensa la Colau, eh? I tots aquests que van d'escarrenosos de pacotilla. Els que tenim un negoci som uns pringats de la vida. Treballen i viuen millor els treballadors que després no tenen més preocupacions, tio. Una mica per sobre, però l'he anat seguint. Demà faig pont, ole, ole, vale. Aviam, t'explico, Pere. O sigui, ja saps que som aquest equip perquè Ceci d'Almeida estava al Pau a la realitat, oi? Això sí que ho saps, em sembla. Doncs, com que Ceci d'Almeida era el nou fitxatge del Pau a la realitat, vam dir, hòstia puta, hem de fer molt de carrera amb el Ceci. I a partir d'aquí hem muntat una mica l'equip, li hem donat les ales del club, aquest home a instruccions t'he posat a pujar cap amunt, i així és com fot els gols. Després, ara hem fitxat a bastanta gent. Botoval vam agafar a mercat d'hivern i és un jugador que amb tanta agilitat i tal ens dona molt de joc a la mitja punta. I després el davanter titular l'any passat era Llatarà, que va fotre molts gols, i aquest any també hem afegit a Fofarà, que és rapidíssim, que és jugador jove, Costa d'Ivori, encaixa molt bé a l'equip. Botovà se'ns va lesionar, ha arribat Svensson, i després el pivot, no m'agraden els jugadors que tenia, he fitxat a Neyu, canviant-lo una mica, tipus, l'he canviat pel jugador Massenas de Grauinho, que no volia que... sent el pitxitxi del Saint Etienne es quedés sense equip i marxés aquí a Sa Pont, i l'he tornat allà que jugui a primera amb el Saint Etienne, i a canvi doncs he agafat a Neyu i ben pescat, que això és com una sessió amb opció de compra obligatòria. Després també he agafat el Mansberg, que aquest és noruec com la meitat de l'equip, vale? O sigui, Fofana ve de Noruega però no és noruec, Mansberg sí que és noruec, Svensson, que l'hem fitxat perquè se'ns ha lesionat Botovà, és noruec, Nusa, l'he agafat cedit, és noruec, Larsson és suec, i és boníssim, 38 anys, s'ha lesionat 3 mesos, és una putada, però vaja, seguirem confiant en Neyu i Mansberg al mig, i l'altre que és molt bo és el Marquès, que és jove del planter. La plantilla està funcionant, he de donar més minuts de centrals joves perquè estic jugant molt amb aquests tres més veterans. Julián crec que s'ha lesionat només 5 dies, però la lesió ens servirà justament ara per donar l'oportunitat a Monzango, que m'agrada molt. Llavors, a la Lliga, amb aquesta superplantilla, ens demanen l'ascens, i realment a la Lliga hem començat molt bé, ens està costant molt mantenir la porteria a 0, però guanyem. 17 partits, 11 victòries, 3 empats, 3 derrotes. Bueno, són 36 punts, no aconseguim els 38 punts del Clermont Foot, que només ha perdut un partit. No sé si contra nosaltres ho hauria de revisar. I l'Orient té un equipasso, i tot i així està només amb un puntet per sobre, però estem a dalt de tot, és on hem d'estar. El tema és que som a dalt perquè estem marcant molt, 45 gols, però 25 gols encaixats, que són números de, mira, mitja taula, inclús, bueno, 33, 29 ja no, però sí, 28, 27 són, el desè ha encaixat 25 gols. Clar, el tema és que n'ha fet 22, nosaltres n'hem fotut 45 i això ens aguanta, però hem de vigilar perquè en un partit de Copa que jugarem ara després al derbi contra el Girondins, que és el títol que li he posat al directe, en un partit així d'important no pots encaixar 2 gols perquè estàs fora, has d'aconseguir porteries a 0. Llavors l'objectiu segueix sent mantenir les porteries a 0, aviam si ho podem aconseguir. És que en faig molt poques. Tema gols, vaig servidíssim, si ja us dic. O sigui, si vens aquí a estadístiques, l'equip està marcant molt. Aviam. Bueno, el FIFA ha decidit
S'ha bugejat això. Sí, s'ha bugejat. Vale, segueixen tots els jugadors en 0 partits. Molt bé, FIFA. Mano la plantilla, tornem-hi. Ara sí? Vale, molt bé, Fofana, molt bé. En fi, Fofana, primer golejador de l'equip amb 9 gols, 1 assistència. En Cessi porta 7 gols i 6 assistències, putíssim amo. Es vencen 6 i 3 en 12 partits, ha aprofitat molt bé l'estona quan no hi havia Butubà, que estava lesionat, però mira Butubà ara, amb 8 partidets, 4 gols i també 1 assistència, o sigui que els he de rotar. En Mèlic l'altre dia es va posar les piles, va fotre un hat-trick, que només portava un gol i 5 assistències, en va fer 5 més. I el Larsson, abans de lesionar-se, mireu, 5 gols i 1 assistència, és que és molt bo. El Zec i el Julien marcant molt de córner, que aquests són centrals, eh? Molt bé el vietnamita, que m'havia començat una mica fluix, ja s'ha posat les piles. El Kofi Olé, un gol i 2 assistències, li està guanyant la partida a l'altre lateral, eh? L'Evans aquest any està fent menys feina en atac. En fi, anem a preparar el primer partit de la nit. Tuturuturututun. Edita, no, fuck. Jairo, bona nit, per fi Luis Enrique deixa una selecció que no se'l mereix. Exacte, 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 Jairo. Estem d'acord. Estem d'acord. Vale, hem d'arribar al dia de partit, no? Sí, mira, avanço fins aquí, aviam si hi ha cap novetat. Pim, pam, pam, pa, pam. Doncs espera, ja tens això... el resum fet, anem a fer el primer partit, aviam si tens temps de veure, no sé quina hora sopes, si em dius que sopes a les 9 i 5, ja anem tard. Ei, Joel, bona nit! Bona nit, ja he fet el resum, ara anem directes amb els partits. He titulat el directe, de moment provisionalment, potser després se'n lesionen 14 jugadors, i he de posar plaga de lesions, però de moment el que em semblava... I vaig just ara. Vale, aviam si pots venir després, que dius que fas pont, Pere. Torno després, perfecte, guapo. Doncs vinga, bon profit, què soparàs? Què soparàs? Ja m'ho dius després, si no, ara a menjar-t'ho, va. Doncs això que us dic, he titulat el directe de moment, juguem derbi de Copa contra el Girondins, perquè és el derbi i s'ha de guanyar, i a més és partit de Copa, s'ha de guanyar. Però també poden ser importants aquests partits aquí, el Clermont és ara mateix el líder. I amb això, que portem 17 jornades, 11, no? Quantes jornades? 17 jornades, doncs 18-19. Amb això acabem la primera volta, de fet. O sigui, estem a punt d'arribar al mercat d'hivern. Val? Jo en principi no he fitxat res, em marxarà alguna cara, em va notar el Ruiz i tal, jo crec que no he de fitxar res. Restes de la paella de bull amb la iaia. Aviam, millor que restes de la iaia, perdó. Una paella sempre és bona i les restes també, perquè l'arròs aquest el deixa reposadet i tal i queda bo. Quin és l'objectiu per la Copa? Mira, anem a mirar què ens demana, la directiva, que ens demana l'ascens directe. I arribar a vuitens a la Copa. L'any passat crec que no ho vam aconseguir perquè ens va tocar el Marsella i vam plantar cara, però ens vam marcar el 70 i pico i caca. Estem al 138% del 5% dels salaris, jaja. Llavors, alguna d'aquestes coses les hem de complir perquè si no se m'enfadaran molt. Ah, mira, la ratxa del 7... Vale, com que estem marcant molt, això no és un problema. I he de trobar un jugador del planter fitxat la seva primera temporada que jugui almenys un 30% dels partits. Vale, el Marquès no em serveix, he de mirar... Vale. En fi, anem a jugar partit. No hi ha roda de premsa, perfecte. Molt fluixa la música o està bé? La pujo una mica ara. Xus. Joder, tenia travessat un esternut, no volia sortir. En fi, perdó. Pam, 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 pam. Vale, Butubà juga, Fofana juga. No, però espera un moment. Partit per Svensson, que el Bastia no va tan bé a la Lliga, no? I després tinc lesionat el Julien, perquè s'havia lesionat la setmana passada, per tant, ara juga amb Monzango, he d'agafar el Camarà, també. I el Kofi, si està jugant millor que l'Evans, doncs li donem l'oportunitat. Vale, surto amb aquests. Oliego torna a ser el porter. El Camarà haurà d'entrar, sí o sí. I l'Angullón Quanhai està jugant molt bé, per tant, l'agafo. Uf, minuts pel Nusa, també, tio. Doncs... Me la jugo sense porter un cop més. Estic anant sense porter suplent, tio. Vale, som-hi. Pam, para, pam, pam. Hòstia puta, és que vaig amb americana i guants perquè tinc fred a les mans. És que sóc un puto cadàver, jo. Tèrmicament, estic mort. Ui, i s'acaba la cançó de cop, estic mort, pum. Que dramàtic ha quedat.
per aquest motiu em demanen, bueno, i els cabells llargs em demanen sempre tabac quan vaig pel carrer, és com, no, jo no fumo. No s'ho creuen. Bueno, últimament l'ordinador m'està fent el burro amb el carregador. Aviam. Disculpeu un segon. Què, sí o no? Ara! Hòstia, és que li costa, eh? Ja m'he de mocar-los. En fi, torno a seguir. Doncs Jairo, t'ha quedat clar l'objectiu per la copa? A mi avui em perseguia un home i quan em giro em diu tens foc a mi? I li dic no. I m'ha mirat encara de dient segur que no fumes? Clar. És que és això, la gent no es creu que la gent no fumi. Com no fumes? Tens els cabells llargs? O com no fumes? Ets home? O ets persona? Perquè el llistó que cadascú posa, com que la gent té assumit que fumar és normal per ells, el llistó el posen com molt baix, és com, evidentment que tu has de fumar. I clar, els indicis que els dones, com a fumador, doncs no sempre es compleixen. En fi, anem a jugar, va. De moment deixo aquesta música, m'està entrant bé, el hip-hop funk jazz. Pararam, parapam, pam, nellu, mèlic, nellu. I com que tenen pensat que els joves fumem, doncs, exacte. Que hi ha molts joves que fumen, la veritat, o sigui, una mica de raó poden tenir, però amb nosaltres no, i no passa res. Vale, va, Monzango, aprofita els minuts, sisplau. O bé, Coffee, mires Vincent. És Vincent per Coffee? No, quedarà mossegada. Ui, hi ha hagut actualització. Deixa'm mirar, mostrar la puta d'oros, fills de la gran puta. Tio, que pesats amb les persones. Bla, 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 hi he pensat a temps almenys. Assistència, no sé què, on cony està? M'ho he saltat, oi? M'ho he saltat, però això vol dir que ho tinc activat. Activat, és que... Per què s'activa sol? No ho puc entendre, de debò, FIFA, tio, que pesat que ets. No sé si l'obre per Coffee. Coffee no pot superar a Skurr. Atenció, ara. Vale, tapes bé, Ceci. Nellu. Hòstia puta, per què Nellu se'n va tapar les bandes? Quina mania, tinc un lateral per tapar aquella banda. Hòstia. Però jo ja... És que Nellu ja t'he posat tapar al mig, no ho puc entendre. Veieu que Nellu està a prendre pel sac? Marcatge del centre, què collons he de posar, tio? Com que el Ceci t'he posat marcatge al centre, Nellu se'n veu igualment a la banda. Però és que jo no vull ni a Nellu ni a Ceci tapar la banda. Per això els poso marcatge al centre de FIFA. Bé, Monzango. Vale, va, pel vietnamita. La remena. Mira el passi d'espai per Fofana. No és fora d'això que àrbitre? Sí que ho és. Sí que ho és. Ja estem. Minut 11. Hem vist la desmarcada un segon tard. Ceci la baixa amb el cap. Uepa, se la queda el rebot. Roncalla. El de tota la vida. Ojo amb aquest passe filtrat, Monzango! I la pera al jove central. De moment surt a la primera foto. Joder, tio, és que no he pogut reaccionar. Està intentant refusar ja. Uepa, m'he sentit agredit, Santeli. Monzango es troba la pilota i no refusa. Oh, és que FIFA, tio, me l'agafa a contrapeu per... Oh. Realment no és culpa seva, o sigui, aquí el FIFA no em dona capacitat de reacció. Però ja està, torno a no tenir porteria a zero contra un equip que va molt pitjor que l'altre de la classificació, és que... Quin mal de cap, lo de les porteries a zero. Mira el Ceci! Sí, l'assistència... Joder, com ha quedat tan curteta. I que ningú se l'ha creguda. Vale, Monzango, paciència. Un guanyó en Guanghai, Ceci. Per fo... Epa! Àrbitre, falta! Però com de pites falta, que me l'ha lesionat!
Joder, doncs la Joda Fofanà, el que em faltava, tio, que se'm lesioni el davanter bo, també. Puto FIFA, tio, no es falta. Bueno, això no és com comença, sinó com acaba, pots remuntar allà. Ja, però no m'agrada encaixar tants gols. Bé, Ceci. Llàstima, Ceci. Engullo... Vale, i Fofanà, que està molt al terra, eh. És mort, tio. Se'ns lesiona el davanter, que no sigui més de 2 mesos, sisplau, FIFA, tio. Que no sigui més de 2 mesos, entrarà i atarà. Jugador per jugador, canvi fàcil. Quina plaga de lesions, Déu meu. F de Fofana, total. Buah, sembla greu, no s'aixeca, tio. Però per què em pots fotre una entrada que se'm lesiona el jugador i que no sigui falta, llavors? O sigui, de debò sempre les faltes que fas FIFA quan em lesiona els jugadors són bones? És que no ho puc creure, tio. Que sí, que a vegades tens mala sort i l'entrada és legal i et fas mal i et puteges. Però també hi ha altres vegades que sí que hi ha hagut... Joder, Meli. És que no ho puc creure. Vale, ja t'anarà, passa-la. Oh, el passe queda curt. Estem perdent, se'ns ha lesionat el davanter. Em superen a Monzango per velocitat. Talla Zec, sisplau. Ojo el passe. Vale, bé, bé. Vale, li hem de demanar més coses a Meli, ja ho sabeu. L'altre dia, quan li vam començar a exigir, ja va veure que va fotre un hat-trick. Hola, que llarg passe de lluny. Vale, ben guanyant con Hoy. Melik, Melik, ajuda'm. Vale. Svensson? No! Vale, ja t'arà? Sí, no! L'havia vist a dins! Perdona, ja t'arà, després de Svensson. Doncs perdonem 2 vegades en una jugada, això no ens ho podem permetir, que deia aquell. Vale, Ceci, guanyes el cop de cap, no et lesiones almenys, vale? I l'àrbitre que pita mans, vale, doncs mans a favor. Batis, no vull que la piqui, Batis. Mira, Nello la pot picar, va. L'estic obrint a la banda dreta, en principi. Directe fora. No ho puc creure, de debò, FIFA, tio. Si no he apretat al màxim ni res, per què collons no pot arribar aquesta pilota a Melik? No ho puc creure, FIFA. Si estic obligat a passar-la en curt, en aquesta falta, no puc obrir-la a la banda dreta. Zec. Per Melik. Melik, posa-la directa. Va, Melik. Vale, ja t'arà. Oh! I era fora de joc, no? És que en lloc d'anar endavant havies d'anar cap al costat que passava un pal més, tio. Vale, bé, Ceci. Joder, se la queden. El puto Roncalla. No sé si és el mateix Roncalla de tota la vida o no. No, Monzango! Joder, FIFA, tio. Això és perquè està en vermell. Hem de confiar-hi. En vermell vull dir la desinvoltura. Joder, Ceci, he de veure aigua. Hola, Miki! Encara estàs de turisme per Andalusia o no? M'ho pego. Joder. Bueno, suposo que ara em diràs alguna cosa. Ai. Defensa. Nillu, tapa el puto mig, tio. Per què te'n vas tant a la banda? No puc entendre. Bé, Monzango. Malament Batís. Joder, els rebotets, tio, FIFA. Tapem xut, tapem xut. Bueno, doncs no tapem xut i m'acabaran marcant amb un pas enrere. Veureu. Ahir em vaig trobar amb Marc Bartra a l'avió tornant de Sevilla i em va poder firmar una samarreta de Betis que m'havia comprat 3 dies abans, que jo des de vida. Ole, eh? Ja estima que ja no estigui jugant al Betis, però mola. Ja ha jugat, o sigui que funciona. Que guai, Miki, tio. A mi em cau molt bé el Bartra. A mi m'agradava molt. Potser no per ser el Barça, però el primer tram que va fer amb el Dortmund i tal, era molt bon central, tio. Per què em torna a assenyalar això? Però si ho he desactivat. Hòstia, em fot desnervis. Ocultar. Per què m'ho ensenya? No ho entenc. Molt bé, Batís.
Vale, no ens poséssim pas nerviosos. Monzango aturat, miren ell. Mèlic. Vale. Oh, que bé, Ceci. Daga, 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 un moment. Ai. És que hi ha ara la gossa del company de pis per aquí. Jo tinc la porta tancada, que m'està fent directe, i suposo que vol sortir a passejar, però per... abans de sortir em volia saludar. En Bart és un dels defenses més infravalorats que he vist, podria estar perfectament aquí millor que no pas en Tur. Bueno, ha fet un tram final amb el Betis que ja no era el que era abans, eh? A mi m'agradava molt i el seguia defensant, però quan vaig veure l'últim Barça-Betis, aquelles coses, vaig dir, hòstia, Bartra, saps? Sí, sí que va entrar i va cantar una mica. No l'estava obrint amb més Benzen allà, però d'acord, FIFA. Joder, un altre lesionat o què? Va. De debò de començar amb derrota això, FIFA. Vale, gràcies per la sessió. Obrim la banda. Neyu! Uf! Vale, ara sí, obertura per Mèlic. Mèlic, vale. Oh! Neyu la guanyes. Vale. Neyu busca Svensson, la perdem. Entrarà Butubà, eh? No està sent el millor partit de Svensson, pobret. Confiança cega en el noruec, però he de fer canvis per reactivar l'equip. I també faré entrar Nusa, que és ràpid i elèctric. Veus, avui sí que necessito un carriler. M'estan ballant aquí en passes de taló, és que per favor, FIFA, tio. No filtra el passe. No fem penal, sisplau. Fora. Uah! Vaig estar a punt de no comprar-me la samarreta, però no sé per què la vaig comprar i ja la tinc firmada. Cosa aquesta que deixa flipant. Està bé, Miki, està bé. Sí, m'agrada. Creient en les casualitats de la vida. Vale, doble canvi. Hòstia, és que estic canviant moltes peces a dalt, però vaja. Estic obligat a fer-ho. Vale, és extrem. Uf, Monzango per Camarà, també vull més seguretat i cop de cap, que Camarà té cabezazo, ah, doncs no. Però tens cop de cap o algo, no? Sí, té 71, vale. 1, 2, 3, són 4 canvis, em queda un canvi mig del camp. No l'he preparat per parlar castellano? No encara. No encara, Miki, no. No l'he passat allà, FIFA, tio. He de plantejar com vull que sigui el directe, què vull fer i tot, perquè no és un directe qualsevol, serà una cosa diferent. Ceci per lletarà la talla defensa. I és que és una tocada de collons això que m'heu fet fer ara, però vaja. No, però defenses! Apa, gol. Fora, va, perdona. Vale, aviam, concentrem-nos, que aquest partit es pot guanyar, no empatar, guanyar. Vale, Nusa, dins de l'àrea. Centre per Yatara. Oh, l'acaba d'agafar el porter, no ho puc creure, tio. Doncs apa, hem perdut la primera. Cop de cap de Batís, a prendre pel cul la pilota. Vinga, Neyu, la tens, l'agafa Ceci. Nusa, Butubà, amb Ceci. Neyu. No, fora de joc. I no li sentis en aquest, que és molt baixet, FIFA, tio, respecta'm una mica. Bé, defensa... Joder, de debò, no m'he quedat la pilota. No hi arribo. Increïble. Bé, porter. Jo me paro castellà, m'encanta que fos el meu accent i que es noti, no sé català, que ara no tinc. Exacte, Jairo. Jo hago lo mismo. Reustown! Bona nit! Aviam si ara que has arribat el teu mecenes torna a fotre alguna cosa, nano. Va, vinga, ara tens la pilota, aprofitem. Epa! Hòstia puta, és que estic començant perdent a l'eix. I contra un equip de mitja taula, jugant malament, que no,
m'han lesionat el davanter bo, a més. Putada. Minut 85 ja, joder. Surt a fora? Fora de joc, vale. Vaig veure la derrota de la selecció amb Barça Villaro. Quin autocontrol que vaig tenir. No! FIFA, tio, jo no he fet aquest passe de merda. Joder, increïble, tio. És que, de debò. Bueno, no se'm seleccionarà ningú del mig del camp. Vale. Vinga, Neyu, sisplau. Vale, empatem a 1,90, pràcticament. Bé, Neyu, hòstia, bona arribada. Ben jugada, la pilota, ara l'anem movent d'un costat a l'altre, hòstia, ja està. Uf, bueno, important, gol important. Bé, Butubà, bona entrada del pivot. Molt bo el càmera, també. Meravellós. I el Jairo que celebra el gol. Va, aviam si podem robar la pilota i tenir una última oportunitat, FIFA. Me la deixaràs o no? Vale, sé si hi arribes, no. Doncs l'àrbitre ve espitant ja, que després passen coses. FIFA. Vale, bé. Bueno, rescatem un empat, hòstia. L'empat serveix, però això s'havia de guanyar. I per un gol tontíssim encaixat, és que veus? Ràbia. Vale, va, 1-1, només es pot millorar. Va, sempre es pot perdre després. Aviam la lesió de Fofana, perquè això ens pot fer molt de mal. Lletarà ens agrada, però... Bueno, això vol dir més minuts per Svensson de davanter, perquè així tinc Butubà i tal. Aviam què ens diuen de la lesió. Bueno, jugarà per força perquè tinc l'altre jugador lesionat, eh? Tota precaució és poca, Julien havia estat lesionat, ja està. Ah, mira, Neyu, tal, tal. Recuperar Neyu és una victòria, i tant, per descomptat. Vale, aviam què ens diuen de la lesió. S'ha estat molta estona al terra lesionat, o sigui, em fa patir. Si són menys de 2 mesos, ho accepto. Per tota la temporada, tio. Fofana, el meu golejador, es perd tota la temporada per una entrada a la frontal de l'àrea que l'àrbitre no ha assenyalat. Per què no pites falta? Si li han rebentat el puto lligament cravat, tio. 7 mesos no ha sigut ni falta, vés a cagar, joc de merda. Bàsicament aquest seria el resum, Jairo. Gravíssim, gravíssim, gravíssim. És que no ha sigut ni falta, tio. Gravíssim. Haurem de fer tornar el davanter aquell. Neyu, Larsson, estàs lesionat. Set mesos, tio. Set mesos. Set mesos, tio. A mi m'ha passat exactament el mateix en l'Almeria, però per sort era el suplent. Hòstia, aquí és el davanter titular, l'únic jugador pel qual he pagat pasta, de veritat, saps? Que n'he pagat 2 milions, tio. És una putada. És com el Diego Carlos amb l'Aston Villa. És una putada enorme, tio. Bueno, Svensson tindrà més minuts de davanter ara. I Lletarà s'ha de confiar en ell. 7 mesos, tio.
Quina merda, quina merda. És que es perd tota la temporada, 7 mesos. Aviam com torna l'any que ve, saps? Tenim aquest allà, però en principi no el faré tornar. Si no m'està agradant, bueno, és una opció. També puc anar jo al mercat de Nadal a buscar un davanter cedit. És que 7 mesos, aviam, calendari. Del 8 de desembre al 8 de gener, un mes. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sí, és que torna la temporada que ve directament. És que s'ha lesionat el Nadal, o sigui, sí. Sap molt de greu Fofana, tio. Estava jugant bé, eh? Era el pitxitxi de l'equip, no gols. És una putada. I que no és ni falta a la frontal, saps? És que em sembla espectacular, FIFA. Espectacular. Vale, el jugador aquest... La putada... És que aquest no el faré servir, no m'està agradant. I té molt de valor, potser el puc vendre, eh? Si ara no... Però la temporada que ve, que pot haver millorat. Llavors, espera un moment. De la gana negociació... No vull que hi hagi opció de compra i només sessió curta. Saps? Que marxi cedit, millori i en tot cas el vendré temporada que ve o el provaré, jo què sé, total 17 anys. M'hauré de posar a buscar davanters, eh? He de fer-ho abans d'aquest partit. Aviam, ja conec el mercat noruec. Puc tornar a buscar el davanter aquell. Traspassos. La idea seria no haver d'agafar ningú, però clar, és que són 7 mesos. Tinc el davanter aquell cedit que el puc fer tornar, però és que si no m'estava agradant i ara està jugant a l'altre lloc, aviam, és el més fàcil, fer-lo tornar. Però... Quina putada, tio. El davanter que tenia temporada passada, exacte. Joder, va, pica carquets. A mi aquest em mola. Però no, és que no tinc pasta, tio. No tinc pasta. Aquest és boníssim, però no tinc pasta. Cristóbal Nieto se n'ha anat a l'Ibiza, tio. Gilet segueix lliure. Té definició. Munir, aquest m'agrada molt per definició i tal, però és... cobra massa. Messi segueix sense equip, eh? Agafem a Messi, tio. Se'ns ha lesionat el davant estrella, hem d'agafar a Messi. Hòstia, Zinho, que ets, Jairo, tu també. Hòstia, tens... Jairo, 111 milions de clàusula, però on van? On van? Hòstia puta. Buscar jugador. Davanter, centre. País Noruega. Epa. És que no me'n recordo com es diu, Largen o alguna cosa així. És molt trist no recordar-me del nom del jugador. Vol fer com el Barça amb Pedri, Gavi o Ansu. Allà, aviam. Noruega, davanter. Quants davanters hi ha al FIFA de Noruega? Nah, jo crec que he de buscar un francès perquè és que si no tinc massa noruecs ja, eh. Epa, aquest d'aquí pot ser el Regent, és molt dolent. Gilbrandsen! Aquest anava... Aquest era amic de... Del nostre, hòstia, del... Ja em sortirà el nom, de l'Svensen. Emil Johansen, tampoc ets bo. El Jata, que tampoc. Camarà... Hòstia, Joshua King, mític. Carlsbach. Ep, aquest és jove. Anem a estudiar-lo. Quan triga? 24 dies, joder. Aquest també és jove. Epa, mira, un Larsen. Tinc un Larsson. Hòstia, que alt. Clàusula molt baixa. Això vol dir que és molt dolent, no, aquest? I està a Itàlia. Christoph. Julian Christoffersen. Hòstia, 58 és molt dolent. No el fitxo ni de conya. Puc... Aviam. Ja et dic, el Nordes és més bo. I no cobra una merda. No té gaire definició. Bueno, l'afegeixo a la llista.
I si no, ja et dic, m'agradaria en francès, en el fons, perquè necessito també gent d'aquí, tio. No era Nordes? Sí, exacte, bona memòria. Davanter centre. Ligue. Allà en França. Hi ha algú que el tinguin accessibles? Un del PSG. Tindrà xut. Segurament vulgui cobrar massa. El posarem a d'allò, a buscar. Aquest pot tenir definició i no té ni foto. Pablo Agis. Aviam, el teu pentinat és una mica lamentable, però tens definició. Me l'apunto. I aquest té 24 anys. Hòstia, és molt dolent. Al final seria suplent per això, eh? Però no, és molt dolent i cobraria la vida. I l'Aaron Zinga, és més dolentet. Aviam. Bueno, faig... jo crec que amb aquests puc fer. I ara, país... N'hi ha també a Espanyita. Carlos Martín. Mira, aquest m'encaixa per nacionalitat. És més definidor perquè és lent. Bueno, puc buscar-lo. Morillo, un jove. No, però no m'encaixa tant. Sèrbia, ja no tinc jugadors de Sèrbia. Una sessió de Equitique o Alichó, aviam si el FIFA deixa. Com s'escriu això? Equitique. Hugo Equitique. Del Cádiz. Demostra gran potencial. Anem a buscar-lo. Hòstia, clàusula de 81 milions. Té pinta que és massa bo, eh? I després Alichó també serà massa bo. Perquè Alichó el nom em sona, o sigui que sí que serà. Uepa, per què no surt? Per sonar-me el nom, trobo que... ens ho hem inventat els dos, o què? Per què no surt Alichó? Com s'escriu, tio? Per què em sona tant si no existeix? Jairo, com s'escriu això? Ah, perquè he d'escriure primer Mohamed, joder. Perquè va amb un guió. Però si es fa dir Mohamed Alichó, alias Ali, FIFA... no surt, joder. És que hi ha 3 milions de Mohameds, vale, ara. Va, però és massa bo, aquest. Jo no sé si podré, aquest. Jo el poso a estudiar, però no sé si podré. Sí, és que és el de la Real, però he escrit a Lichó i no sortia. En fi, anem a veure si algun d'aquests encaixa. Jugar partit. Contra qui juguem ara? Tenen pocs punts. FIFA, per favor, eh? Espera un moment, tornem al calendari. No és entre setmana, no? El partit de Copa o no sé què, o sigui... tinc un descans ara, no he de rotar molt. Sí, vale. Tinc dues setmanes, d'acord. Vale, anar a jugar partit no es pot perdonar, perquè si no després se me'n va la merda la resta. Vale, Butubà, Lletarà, titulars. Descansa aquest home, fem jugar Marquès. Amb Julien juga. Descansa Batís i donarem una oportunitat a Camarà. Neyu acaba de fer el gol, li dono minuts. Nusa i Svensson, perfecte. Vale, ja està. Hòstia, és que tinc la partida molt curta. Ei, Xlego, moltes gràcies per la raid. Gràcies per seguir-me, també. Com es pronuncia això? Glorf o GH Lorf? Moltes gràcies. Si no, pots mirar el Bilal Touré de l'Almeria. Té 70 mitjana, a l'inici nascut a França. El Bilal Touré també conec, sí. Pot estar bé, després el mirem. Merda, Zec Capità, en lloc de Ceci. Bueno, assumible. Assumible. De què estàs fent directe? Xlego. De l'ego? La H muda. Ah, llavors és... G-Lorf. O Lorf. Sí, vale. G-Lorf, vale. De l'ego diu el cabron. El Lleonia Playmobil fa directes de Playmobil. Anda que mira Stitch en català. Jo ho he dit moltes vegades, nano. Quan tinc temps, passo sempre a saludar abans de fer jo directe, perquè vol dir que aquell moment sóc a casa i puc fer-ho. Però, tio, jo avui és festiu, vinc de treballar. I demà torno a treballar. No tinc tantes hores per Twitch. I realment, ara m'he enganxat, que abans no mirava, ara m'he enganxat molt al búnquer. Havia parlat de tot, ja ho sé, Xlego. Per això preguntava de què havies fet tu directes, perquè jo havia entrat alguna vegada, però... sap molt de greu, perquè és això, és que no entro molt. Exacte, Xlego, me'n recordo, tema Figueres, i tant. Però de debò, de què feies directe? És això, o sigui, jo ara
la meva distracció sobretot són els búnkers de Catalunya Ràdio. De Warzone, com sempre, vale, és que soc molt dolent amb els jocs que no siguin el FIFA, mai me'n recordo dels noms, tio. Warzone és el meu friquisme, vale, doncs el meu és el FIFA o els jocs de taula. Quina mala sort, primer Larson i ara Fofanà, Aleix no para de rebre inputs perquè tira el carro, tu, tota l'Aleix, tio. O sigui, amb X-Lego i Gelorf. Se'ns han lesionat els dos futbolistes que estaven patant-ho més a l'equip, a banda, evidentment, del sempre estimadíssim Ceci d'Almeida i l'Aleix Mèlic, que és un jugador mecenes. Però vull dir, aquí teníem un migcampista de 38 anys i 66 de mitjana, perquè ja havien pitjorat dos punts, que en tenia 68, però el tio era boníssim. O sigui, el seu últim partit abans de lesionar-se va fer un hat-trick, portava fent gols de faltes, boníssim. I el davanter bo, fitxatge d'aquest any, se'ns acaba de lesionar el partit d'abans 7 mesos. 20 anyets, per tant, encara té l'opció de tornar després de lesió bé, però és que clar, millorava molt el meu davanter de 30 anys que havien fet servir la temporada passada, i ara hauré de tirar del carro amb jugadors menys bons. I amb això se suposa que hem d'aconseguir l'ascens. És que si no aconsegueixo l'ascens, mira les lesions, nano. O sigui, és que ens han putejat mig equip, dues peces superclaus. Vale, va, obertura a la banda? No! Zec. Vale, Marquès, Mèlic. Nellu, obre-la. Mal centre, la té Evans, són mans. Joder, hòstia puta, Warzone. He d'entrar un dia, quins dies fas directe? Si sempre fas directe dijous o avui, quan que és festiu, has pogut? És que de debò que m'agradaria poder tornar a entrar. Però... se'm compliquen els horaris, vale, Ceci. Que bé, Ceci, per Butuba... La de... No! Aviam, si és una deixada per lletarà, val, però si és un xut és una merda. Jo havia apretat xut. A veure, ara no sé què dir-te perquè s'apropen els exàmens, però quan tinc bona època, quasi diari, després de dinar, el cafetó. Clar, és que jo després de dinar estic fent dinar a la gent, a la feina. O sigui... tenim un bar-restaurant i una botiga de pets cuinats, vale? Negoci familiar, llavors... són moltes hores, nano. Epa, àrbitre, si me la va llogar 3 metres. Clar, és que allò, post-dinar, però marge. Si és després de dinar fins ara, que m'acabes de fer la red, com que el directe és llarg, sí que un dia vindré i ho veuré. Però clar, mentre estic treballant, doncs, se'm complica el tema. Epa, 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 Monzango... No, perdó, és Camarà, no? Sí, vale, la treus, Zec, vale. La baixa Ceci, un lo control. Hòstia puta, FIFA, tio, respecta'm una mica, nano. Vale, m'estan fent ballar els jugadors, fora. Quan vulguis et vinc a fer un xicot hidràulic. Quan vulguis tu, Reuston, home, i tant, vine, vine. La gent sort contenta. Que els atenc molt bé. I el menjar és bo. Bé, Mèlic, bon retall. Lletarà a la rematada, que tens que vessar-s'ho poderós, ho va. Merda. Nello, la baixes? Ceci. Ai, m'havia sortit, tio. Vale, Zec, posa el cos. Joder. Sou mare. Vale, bé, Zec. Va, com pots pitar, àrbitre, com pots pitar falta aquí quan em trenquen un lligament 7 mesos? No és res, tio. Has donat llei de l'avantatge considerant que aquest cos a cos és falta? Vés a cagar. Merda, gol. Claríssim. Boa, molt bé, porter. On teniu el restaurant menjar preparat? Som a la botiga del barri d'Horta. Jo sóc de Barcelona. Epa, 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 la traiem. Refús sense fer penal, que estic apretant quadrat. Hòstia puta. Vale. Què he pitat? Falta. Barri d'Horta, molt a prop de la sortida del metro Vall d'Aura. Vale, Marquès, obre la més per Mèlic. I Mèlic cap a dins, ojo la pressió. Nellu. Ceci, Butuba. Per Mèlic... oh, Bertran! Parles poc que maco per ser que maco. Va, faig algunes neutres, no? És que esteu molt equivocats. El parlar de Barcelona no és parlar que maco. El tema és que hi ha una part de la gent de Barcelona que sí que parla així i que es fan notar molt, però vaja. No sé què dir-te. Què dir-te sobre què? Sobre si sóc que maco o no? No ho soc, no ho soc. Vale. Paciència. Camarà bé. Obre-la.
Meli, la baixes. Vale, Marqués. Opa, l'entradeta. Àrbitre. Oh. Soc tornat per dir que més un al tema que no tots els barcelonins parlem que maco. Bona nit per a Ricard de nou. Aquí un altre exemplar, un altre espècimen que sap fer neutres. Però si t'hi fixes ja, el punt en comú entre tu i jo i saber fer neutres és que tenim uns pares que alguna cosa de català saben, saps? Llavors clar, sí clar, què heu de dir vosaltres? Va, home, va. No, el centre... Vale. Treu-te-la, si estic apretant refús. Refús. Aviam, per favor. Per favor. Per favor. Si ets que maco de veritat, fas com la Inés Arrimadas, que només parla amb A i directament. Independança. Vale. Vale. Sí. No! Ah, el porter, nano. Pressionem? Vale, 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 vale. Ara sí. Bona pressió de Márquez i gol de Llatarà. No trobarem a faltar en Fofana, va. Perfecte. Clar, jo no dic perfecte. Per què? Perquè no sóc d'allà. Per això dic perfecte. No dic perfecte. Faig la neutra. Bueno, allà més que cabaco és català Sant Gervasi. També. Però no dic bueno. Ni pero. Les coses es diuen com es diuen. És un aspecte que s'ha perdut bastant últimament, també. Però mireu qualsevol reportatge amb entrevistes de TV3 a Barcelona. Els 92.000 a Montserrat Roig, barceloníssima, fent les seves entrevistes. És que si tu mires els presentadors de TV3, n'hi ha alguns que són camacos, aquest sí. Aquell que té els cabells grisos, no confondre amb Ramon Pellicer, és molt camaco. Que dius, joder, tio, estàs a TV3, nano. Sí, a TV3 no hi pot haver un lleidetà, però hi pot haver un camaco. Massa es fan notar els camacos encara una mica malament. Reus Town, estàs fent apologia del nou... com es diu això? Camacusisme. És molt difícil dir això així. Los del sud os matarem a tots. Carles Costa no fa absolutament cap neutre, és acollonant. Pot ser que sigui aquest home. Pot ser que sigui aquest home. Exacte, Pere, que tu també li tens la matrícula clixada, no? Ceci l'obra per Mèlic. Mèlic la deixa per Llatarà. Llatarà l'aixeca, molt mal aixecada la reputa d'Oros. Hem perdonat aquí el segon gol. M'he flipat molt amb la... Vale, que bé. Vinga, Nellu. Oh! Molt bona deixada, Butubà. Vale, córrer que picarà Mèlic. Mira, mira-la. Julià. Nova assistència de Mèlic i gol de Julià. Si puc parlar francès i tot. I el mosso cal de Crims. Home, el mosso cal de Crims... Perquè ja no miro gaire Crims, perquè... O sigui, és això, tio. Estic aquí fent coses i no tinc la tele posada. Podria mirar-ho per TV3 a la carta, Però no ho miro. I a més, que ho he dit moltes vegades, Crims em sembla... És un grandíssim programa i a favor que el faci tal, però a mi, televisivament, em sembla que és massa groc, saps? O sigui, busca molt la cosa aquesta així factista, amb els efectes i les imatges de... el cambrer, no sé què, no sé quantos. Llavors una imatge d'un cambrer i tallaven el pa i el no sé... I clar, llavors has de descobrir que per tant l'assassí és el que talla el pa, saps? No sé. I que, tio, són molt llargs els capítols. O sigui, i els capítols aquests que foten de dues o de dos parts... Clar, si un capítol normal el foten d'hora i mitja i en 20 minuts estarien... Els que foten, no, els que foten en dos parts, amb un capítol en tindríem prou, és que hi foten molta palla, molt suspens, molt tot. No tinc tantes hores a la meva vida per gastar mirant Crims. Les malgasto d'altres maneres, llavors, no sé, ves una mica més... el turró, que es diu. Hem perdonat allà la jugada del tercer, no? Vale, ara sí. Ceci, Llatarà, Butubà. Enrere, tornem a començar. Mira-la, Mèlic. Ui.
La producció de crims és el milloret que s'ha fet últimament pel meu gust. Els capítols de dos parts és perquè els podcasts també duren tant. Però, nano, no sé, fes-los més curts. Se'n fan molt llargs, tio. Ticu-ticu-ticu-piu. Vale, estic guanyant 2-0, però me la jugo. No us necessita minuts. Després, Butuba està jugant molt bé, però Yatara mereix confiança i per tant farem entrar Svensson. Neyu ve de marcar, però ara surt. Farem entrar Mansberg. I els altres canvis m'espero. Jo trobo que són molt llargs, tio, els capítols. Carles Porta, mi marido. Sí. Molt fan de Carles Porta, que han solucionat casos reals, tio. Amb tanta insistència i tantes coses. Vale, ara anem a centrar diferent. Aviam si també surt bé. Mira, la més tancadeta. Ah, massa tancadeta, doncs, aquesta. L'hagués hagut d'obrir una mica més i hagués tornat a marcar Julián. Ens la galan? No, no ens la galan. Vale, bé, Marqués, àrbitre falta. Hòstia puta, és que no pites res. Almenys aquí no m'han trencat tres cames. Però d'aquest cos a cos m'ha allunyat 7 metres de la pilota. Atenció amb el Kiar. Bona pressió. Pressionem, no gira. Bé, càmera. I arribes, Marqués. No, es desenté de la jugada. Talla Manser. Va, objectiu, ara ja es portaria 0, FIFA. Em marquen en aquesta jugada claríssim per dir això. Vale, bé. Nusa, s'equivoca en l'entrega. Jo, gol. Ara em girarà. Vale, molt bé, Zec. Sóc un dofí. Vale, la tens. Mèlic, aguanta. Zec, el porter. Buah. No ens la juguem, pilota amunt. Vale, Yatara, la baixes. No hi arriba Ceci, me cago en dena. Bé, Nusa, bona pressió. No, Yatara, no et lesionis tu, no. No, aviam, FIFA, no em pots lesionar els dos davanters en dos... No, no. Que té puta tirita, tio. Ulfur, bona nit. Si escoltes els podcasts et perds la referència que fa cada capítol a la... Judicialització de l'independentisme. Ah, vale, cony. És que pensava que anaves a parlar de judicialització i has posat una L i cony. Perquè en aquests casos no entres a presó a no ser que siguis independentista. Això no ho diuen al podcast? Això només diu a la Tele3? Ja t'arà, sisplau, nen. Jugaràs amb l'espatlla dislocada, nano. Una tirita, una xeringa, una mica d'infiltració, com Yaya Touré, i ja està. Zec la treu, la baixa Yatara. Svensson que no pot rascar bola. Bé, Ceci, una altra vegada, deixar-lo sense cames. Hòstia, que no paren de lesionar-nos la gent i jo no faig mai cap puta falta, nano. Molt bé. Molt bé. Uah, que durs que van els fills de puta, tio. Vale, la tenim. Ceci per Nusa. Svensson. Svensson amb Ceci. Ceci gira, la tens, la tens. Que difícil era filtrar aquest passe, sóc idiota. M'he equivocat jo. Minut 82. Buah, FIFA. Bé, Zec, ben pressionat. Mansberg, Ceci. Buah, no hi ha ningú aquí. Molt bé, Camarà. Àrbitre falta? Hòstia puta, tio, és que tenen impunitat total. Vale, Marqués, Ceci. Vale, Nusa, estira la banda, estira la banda, estira la banda. Vale, va. Arribes a la línia de fons i ara pensem. Vale, cap a dins. Retalla, retalla, que és lo teu. Vale. Mansberg, Thomas. Vinga, una altra patada per darrere, FIFA, tio. Et pensaves que jugaries amb tots els davanters i marcaries molts gols? Ja, pelagionats, el conte de la lletera. El conte de la lletara. Bona, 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 bona. El conte de la lletara. Ai. Bueno, farem entrar el capità Batís. Julián, que ve de lesió, descansa una mica, va. Farem entrar... Hòstia, és que l'Angullón marca faltes, eh? Mèlic de davanter, tio. És que tinc el lletara tocat. No tinc més davanters a l'equip. Hauria de canviar el dibuix, tio. Anem a posar defensa de 4. Verge santíssima. 4-2-3-1. Bueno, això em pot servir, Mate. Buah, és que poso això i la lio segur. Mèlic de lateral dret, em sap greu, nano. Nusa a l'altre costat. Vale, llavors potser marxa. Camarà també, faig entrar Kofi. Hòstia, però no tinc més canvis. Espera. Svensson de davanter únic. Ceci per davant. No tinc més canvis, no? Aquest no el puc posar ja, o sí? Oh, shit.
No, no, no. He de mantenir la defensa de 3. He de mantenir la defensa de 3. Se m'estan guardant els canvis? Ah, fuck. Un moment. No, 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 no. No m'interessa això. Merda. Actual por defecto. No, però si por defecto és la 5-3. Joder, acabo de perdre la meva alineació, tio. Quina merda. On estan les defenses de 5 ara de cop i volta? I la 5-3-2 de tota la vida, FIFA? 5-2-3, no? Vull la 5-3-2? Ara. Oh, tio. Bueno, doncs... no, espera, estàvem deixant el Camarà. Uah, perdoneu, quina liada, nano. Clar, és que se me l'ha jugat al davanter, l'hauria de treure, però és que no tinc més davanters, llavors he de canviar el dibuix, però si canvio el dibuix tinc un problema. Uah, xaval. Vale, mira, anem a fer una cosa. Svensson de davanter i l'Angullón Quanghoi. No, no, faré canvi defensiu, tio. El Nusa, tot i que el vull a la banda, el faré jugar per dins. És que a l'Angullón Quanghoi jo crec que pot jugar per allà, però no me la jugo, poso això. El petit segueix el camp, no? El que xuta bé les faltes, el Tomàs, vale. Ah, que la falta és aquí i no a la frontal de l'àrea. Hòstia, estic... m'han enganyat. Jo pensava que la falta que pitava era... vale. Melik, Mansberg. Batis. Mansberg. Ceci, aguantes, aguantes, aguantes. Trau Mansberg. No ho sap. Vale, Kofi, avances, avances, avances. Mira. Vale, Nusa, aprofita els minuts. Oh, corna. Fas estil Graham Potter que a mig partit canvia l'alineació. Bueno, és que si em lesiona ara tots els jugadors ho he de fer. Vale, anem a centrar. Així. Mira quin globus. La rematada i el travesser. Oh, que bonica era. Ceci? Sí! Ah! Oh! Sí, Svensson, gol! Foteu-vos! Me l'ha anul·lat? Ah, fora de joc? Me l'ha anul·lat? És que era fora de joc o ha pitat final? Un moment, FIFA. Repetició. Era fora de joc? Era fora de joc o ha pitat final després de la rematada? No és fora de... m'acaba d'anul·lar... un moment... què? Tio, rematada de Ceci... o sigui, rematada... no està fora de joc, Svensson. Per què me l'ha anul·lat? Per mans. Ah, serà per mans, no? Mans, val. Ho assumeixo, ho assumeixo. Home, és que si havia pitat final després d'una rematada i no deixava acabar la jugada, em patava el cervell i si és fora de joc no l'he vist. Vale, són mans. D'acord, d'acord, FIFA, no m'enfado. La mano de Dios, total, Gelof. La que és muda. Però les tens activades? Si tinc mans activades, salvo penaltis. Hem dominat, hem aconseguit porteria 0 i ara anem a resar molt fort perquè el nostre davanter no s'hagi lesionat més de 2 setmanes perquè aniré a jugar al derbi contra el Girondins sense davanters, tio. Serà molt divertit, això. Hòstia puta, FIFA, tio. O sigui, per què em lesiones? Si se'm lesiona el davant... Fofanà, bla, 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 a largo plazo. Somos homes fuertes con él, està claríssim. Alabo su determinació. 5 dies, val, respirem tranquil. Són 5 dies, la lesió s'accepta. Esperem que recuperi aviat perquè ens fa falta un davanter. Hòstia puta, tio, quantes lesions, sisplau. Això és culpa meva que tinc que activar les lesions tal, però... això t'obliga a trencar-te les banyes i buscar jugadors i mola. Bueno, l'Arson està lesionat i el Hansen tal, no es puc renovar. Acord per la sessió, vale, perfecte. Jo si marxa aquest home, canvi de buscar un davanter. És que això, he d'alliberar fitxes, encara que aquest cobra 500, però vaja. Aquest pot millorar molt, amb la sessió. Utilitza cantera encara que siguin dolents per tenir davanters. És que no em surt ningú. Aquest jugador que estic cedint, Ulfur, que surt d'MI, pensava fer-lo servir d'MCO aquí, gestió de l'equip. Quan se'm va lesionar Butubà, el vaig provar aquí, vale? Que se'm va lesionar Butubà i vaig provar-lo allà. Però no anava bé, tio. I és un jugador que hi hauria d'anar, perquè no és molt alt, regatejos, tal, certa agilitat... És un estil Butubà.
però el vaig provar i no sé, s'ha de dir que també no vaig tenir paciència. Potser si hagués tingut paciència hagués anat bé, perquè té molt regatejos, té molt control de pilota, però té massa poc passe i massa poca definició a la vegada per jugar per dins, perquè al final el Butoval faig servir per assistir i marcar també. Llavors, crec que el cediré i la temporada que ve sí que pot ser un jugador que puc fer servir. Ara, el que tinc són lesions de davanter centre, llavors. Necessito algú que em surti de davanter. Svensson, ara mateix el faré servir de davanter. I jugaré amb Yatara o Svensson, i aquí Butoubao o Svensson. I si cal, li puc posar el Nusa o l'Engullón Quanghai. I he de trobar un davanter del planter. Però he de trobar un davanter de veritat del planter. I no en tinc cap. M'ha sortit un bon porter, però ara ja tinc porters, llavors m'estic esperant que creixi una mica. Llavors el porter aquest és la canya. Però no tinc cap davanter, nano. He de buscar davanters, però no m'estan sortint. Llavors quanta pasta tinc? És que no tinc pasta, no? Personal planter, aviam. Informe disponible, 9 mesos. Veure l'informe, és que no tinc cap davanter per aquí, tio. No em surten davanters, hauré de posar mentalitat... Hòstia, és que aquest és molt dolent, aviam, entre poc i massa. Sí, Innocent Kane. Sí, fill meu. Uepa, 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 aquest té potencial, ja, però no ets davanter. I no tens cap posició tampoc que sigui... Buah. Molt dolents, tio. Són tots molt dolents, no ho puc entendre. No hi ha ningú. Epa, mira, aquest és davanter. 230.000, Jeremy Bailey. Hòstia, 15 anys, no el puc fitxar. Sí, no el podria pujar al primer equip, no em serveix. Si necessito un jugador que rendeixi, ja. Bertrand. Epa, 52-58. Doncs crec que fitxaré aquest. Sí. Mira, aquest porter no està malament, però tampoc té potencial. Crec que fitxaré aquell, eh? És que, aviam, aquest és més dolent, clarament. Aquest diu que pot jugar a tot arreu, el Matié Lucas, però és molt més dolent. Doncs, de moment, el que m'ha semblat més bo, a l'espera d'un últim informe, és el Benjamin Bertrand, no? Bueno, el puc fitxar, igualment, el fitxo. I aquí tinc pa... És que no tinc pasta, no? Ah, tinc dos... tinc 2 milions! Hòstia, me'ls gasto. Fes servir el que he vist posicionat a l'esquerra, una mica sentat a l'esquerra i va tirant. Vols dir el Nusa o l'Esver... O sigui, dels jugadors que tinc ja. Sí, el jugador aquell l'estic cedint, el que deies tu que el passés. No, però el cantarà aquell l'estic cedint, tio. Aquest, en canvi, sí que el puc passar. 1,76 m. Vale, no té gaire potencial, però pot servir. No té molta definició. Bueno, però és el que té. Clarament és davanter, eh? 5 setmanes i millora això, eh? 4 setmanes. 5 setmanes. No, no. Que millori gol, clarament. Li posaré aquest. I l'hauré de fer servir, aquest. Li donem una setmana, aviam què tal. També podria no cedir el que dius tu, eh? Però és que... Hauria de confiar-hi, realment és millor que aquest, però bueno. De vegades la junta directiva i l'entrenador no s'entenen. I ara jo potser el volia i tal, però l'altre ja l'han cedit, no sé què. Potser diu que no vol marxar cedit, eh? Aviam, qui sap. No, sí que marxa cedit, jeje. Bueno. Vale, Julien, ets bo, no pateixis. I Camarà, no et ratllis, que seguiràs jugant. Està clar que has demostrat un gran potencial. Vale, ara ve el derbi de Copa. No la vull liar. Llavors, què fem? Uepa! Ah, que és la cinemàtica de la sessió. He de marxar, però aniré entrenant estones. D'acord, tranquil, Jairo. Quina és? 22. Bueno. Són només 6 mesos perquè es desfogui, tot i que ara amb les lesions que estic tenint a dalt podria tenir minuts. Però s'ha de dir que quan l'he cedit no estava tenint lesions, quan he començat a negociar per ell. Vale, informe de davanters que puc agafar cedit, si no. 63, ojo, molt bo. No és molt ràpid, però té molta definició, em pot interessar. L'afegeixo, a més els interessa cedir-lo. Hòstia, aquest del PSG és molt bo, cobra moltíssim. Bueno, clarament jo crec que aquest no el puc agafar perquè cobra massa, però el Pablo aquest sí. Carall, el Medieta.
provarem el del planter i si no ens agrada agafarem aquest. Al final serà suplent. No, però és que 7 mesos no és suplent, és tota la puta temporada. És tota la puta temporada, 7 mesos, tio. Però vull esperar aviam si em surt algú més bo. Bueno, anem a fer el partit de Copa. De moment no l'agafo. Bueno, s'ha d'anar a la conferència, que és el derbi, eh? Aquí, aquest, en aquest partit ho han de donar tot, i més. Com plantejarà el partit d'avui sense Lletarà? Lletarà, cada partit és diferent, però Lletarà, han passat dues setmanes i ja està recuperat, vale? No m'espanteu, és sense Fofana. El Girondins té alguna opció de passar-te per davant, tal, tal? Serà un partit difícil. El derbi sempre li posa un plus a tot. El Pau va guanyar l'últim partit. Els nois van jugar bé, esperem poder repetir, tot i les baixes, el bon joc. Perquè tenim baixes sensibles, la veritat, o sigui... Sembla que no, perquè el Larsson és ballaco i tal, però estava sent titular, estava jugant molt bé. En Simba, bla bla bla, l'Elis aquest és molt pesat. Uf. Lletarà no està lesionat, Butuà juga. Partit de Copa jugarà Hansen. Partit que jugarà Lletell... Hòstia puta, me la jugo sense Zec. És que és molt ràpid l'altre, eh? No, mira, doncs descansa Julien. Buah. Descansa Nillu, fem jugar Mansberg. Fem jugar l'Evans, vale, agafo el Nusa. Mira, anem a provar aquest abans que el cedeixi. Si m'agrada, me'l quedo. Li donaré una altra oportunitat. No sé per qui, però. No agafo l'Olego, jeje. I torno a agafar el Marquès abans que l'engulló un Quanghai. Vale. Llavors el Nusa per bandes, tal, tal, tal. El Bertran realment es canvi per dins i l'engulló un Quanghai, si no, també. Vale. Uf. El Camaràs que ha jugat molt bé, però vull agafar el Batista, realment. Lletell, Batís, Zec. Sí, és que ha de sortir amb això. Hòstia, és que hauria d'agafar el Camarà, també. Bueno, em sap greu Evans, tio, però no. No tens oportunitat. Agafo Monzango. No, és que si he de fer un canvi defensiu, lateral sí que el necessito, eh? Surto amb això, va. Aviam qui se'm lesiona ara. Vale, va, partit de derbi, important. Melik, et necessitem. Revstown, espero que el teu mecenes ara aconsegueixi un golet, perquè abans ha fet l'assistència i tal, això sempre suma, però necessito ara potenciar l'ofensiu d'aquest home, perquè sense Fofana... I a veure si el Ceci també marca, que en aquest directe se m'ha resistit de moment al gol. Joder, Elis, tio. Puccinellis. Verge Santa. Xataríssim, el de la fletxeta cap amunt. Vale, Melik, la tens. Ull, el camp és de dia, Pau. Estem jugant a les 12 del migdia o què? Insolació. Mansberg. Lletell, atura't. Zec. Melik. Márquez. Butuà l'aixeca per Ceci. La treuen. Márquez? No. Mansberg? Sí. Melik per Lletarà i el gol. Doncs vinga, primer gol, bona assistència, eh? Melik, no? L'he fet a l'assistència també. Revstan ha sigut dir venga va i passe. Doncs vinga, t'estrenes fent assistències ara a la Copa. Amb la música ha decidit parar per algun motiu. Bueno, comença bé això. Bona base, hi recupera. Mansberg la perd. L'àrbitre diu que hi havia falta. Home, m'ha pitat falta. Uau. Lletell. Coffee. Mansberg. Marquès.
l'obra per Kofi. Ceci per Melik, la talla en defensa. És que a Melik per dalt és complicat. Marquès, pressiones. Ah, massa alta la música, nois, ara potser. Afluixo un pèl. Corre, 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 corre. Joder, els tios aquests amb fletxetes. Tapem pas i tapem xut a la vegada. Bé, la traiem. Lletarà, la despenja, l'agafa Melik. De nou lletarà. Sí, epa, falta àrbitre. Encara lletarà. Atura, passa enrere. Melik no pot superar la Q. Fuix un pèl. Llàstima, si retallava tenia moltes opcions de passe llavors. Me l'havia de jugar allà l'1 contra 1, que no tenia espai, si no. No, tapem, tapem el centre. Bé, Zec. Ceci. Marquès. Butubà, condueixes. Passe per Melik. Va, que no és fora de joc ni res. Melik dins de l'àrea. Ah! Me l'he jugat massa passant per allà, tio. Fora. Bueno, però Melik m'agrada perquè se la juga encara i tal. Vale, ja t'anarà triangle, ojo. Melik un altre cop. Hòstia, no li puc... Ah! He d'acabar fotent-li un regateig de l'hòstia en la cua aquest perquè m'està superant a Melik, ara. En el gol sí que l'he pogut superar, però després, tio, m'està rebentant. Kofi! Vale, bé, ara. No pots pitar aquesta falta! No puc creure. S'acaba d'inventar una falta escandalosa, eh? Traiem-la. Bé. Mansberg. Porter, porter, porter. No, no, Mansberg, no et pots lesionar en aquest salt. Per favor, FIFA, és una broma, això. Bueno, ha arribat el moment de reduir lo del percentatge de lesions, o què? Per favor, quina plaga. Aguantes, aguantes, Butubà. Ceci per Marquès, joder. Mala cantra, ja. M'he precipitat amb el defensa. Corre Matís enrere. Seleccionat Melik, que tu ajudes en defensa també. No gira. Molt bé, Lletell. Refusem. Butubà no la pot baixar. El Ceci sí. Cop de cap per lletarà. Estem jugant ara. Pim, pam, pinyau. Uf. Les pilotes volen, eh? No, però no el deixeu passar. Aviam, FIFA, tio. És que... Gilipolles, els jugadors, tio. Per què el deixeu passar pel mig? Jo tenia un defensa seleccionat, anant cap allà, s'obre. I l'altre que no el tanca. Tio, imperdonable, però... Per què el defensa que jo tinc seleccionat se'n va cap a l'altra banda? En el moment de seleccionar-lo, no, tio, et selecciono per tancar, fill de puta. Lo del jugador amb la fletxeta cap amunt, realment, de vegades... Joder, vinga. Elis, tio, expulsió també. És que, de debò, no és res. Oh, Ceci. Bueno, aprofitem el córner, ara. Lletarà? Oh, travesser! Travesser de Lletarà. Buah, és molt bon aquest home de cap, eh? Kofi, per Ceci. Ceci per Melik. Melik amb Ceci. Ceci per Butubà. Butubà l'aguanta. Butubà l'aguanta. Ara Ceci. És dins de l'àrea. Prova el xut. Mala tre... Arrrr. Quina puta merda el gol que l'han fotut, tio. Estic molt emprenyat. M'està ratllant ara aquesta cançó. La primera mescla que ella era brutal. Aquesta m'està ratllant. Arribo a la mitja part i ho canvio. Ai, el retall de Ceci queda llarg. I Kofi seleccionat, doncs no. I va Mansberg, mitja part, canvi de música. La primera molava, aquesta no. Què posem per remuntar, nanos? Aviam. Sí, el hip-hop ara em pot venir de gust, però jo no. Aquest és Groovy Click, aviam. Bueno, ostres, 200 guants. Ara estic escalfat. No faig canvis.
no hi ha pressa, tampoc, Joan. Vale. Ceci Parzec. No. Paciència. Aguantes, aguantes, aguantes. Ara sí, Butubà. Joder, però agafa-la, nano. Merda a l'esquerra, tio. Defenses, ajudeu-me. Joder, però per què no estàs tancant, tio? Molt bé el porter. Però per què l'altra defensa s'ho queda mirant a tanta distància, tio? Has d'anar a tancar. És que no ho puc entendre. Quedar curta? No, vale. La tens, Butubà, atura't. Marquès, joder. La recuperes bé, bona pressió. Passa per llatera, queda curta. Està apretant bé ara el Girondins. Vale, se la queda en llarga. Bueno, he fet una entrada per recuperar la pilota. El FIFA decidit que no hi arribava, però que a canvi m'han regalat la pilota. No l'he passada allà! Hòstia puta, tio. És que no l'he passat allà ni enlloc que s'hi assembli, FIFA, o sigui. L'he passat a Mansberg, que no sé per què collons s'ha aturat. Llavors el passe ha anat a ningú endavant. Però no l'he passat allà. I això és la típica jugada que acaba en gol. Treu-te-la, treu-te-la, treu-te-la. Joder, no s'han refusat, tio. A més, que si refuso un quadrat faig penal. Joder, Batiste, tio. El capità se'n va. Bé, Zec. Manzer per Kofi. Kofi per Butubà. No puc creure, nano, de debò. Bé, Zec. Oh, centra-la, Kofi, centra-la. Vale, bé, lletell, enrere. Veig que passen els anys, però segueixen els mateixos fallos del joc. Idees absurdament inútils, passades i fantasmes. Ha millorat molt, però hi ha vegades que la lien. Això és veritat, hi ha vegades que la lien. Vale, farem entrar el vietnamita. El capità Batiste marxa, entrarà Julián. Hansen té lideratge, per tant no és un risc. I és molt arriscat, però hauria de fer entrar a Nusa, eh? Hòstia, no, és que no puc fer aquest canvi perquè és massa d'hora. Sí, sí, no. Bueno, el FIFA, tio, no m'està estimant gens. El centre era per Ceci, l'ha enviat a Kofi. Li aconsegueixo fer arribar la pilota a Ceci, però caient pel terra, tio, i no pot rematar. Sí que hauré de fer entrar el Nusa, eh? Perquè em quedaré sense minuts, tio. No, el refús, joder. Treu-la... Kofi! Per què no refusen? Hòstia puta, joc, nano. Refusa-la, saps? Buah, i es vencen a entrar per Butubà. Joder. És que es vencen té xut, eh? M'espero. És que Butubà és molt bona, no? De debò, FIFA, tio, li he passat el puto central que estava lliure. Molt bé, Julián, és vermella. L'havia de fer. Puto imbècil de merda, no sé qui collons era que l'ha passat tan malament. Surrealista, tio, surrealista. Bueno, anem a col·locar aquest home allà darrere.
endarrerirà amb el Cecil Pivot. És que vés a cagar, joc de merda, tio. Què és aquesta puta merda de passe? Mansberg, nano. De debò. De debò. D'acord, Reustal. Havia de fer la falta. L'Elis ja ho he vist abans, tio. Es fot a córrer entre centrals que no el tanquen i marca. Bueno, ara el tema és que marcaran aquesta falta des de 35 metres, no? Però vaja, això és un altre tema. Jo he fet la falta que havia de fer. Tranquil, Julián. Santé, Tarzan, famill. Bona nit, desenfocado. El teu puto Girondins són uns tramposos marranos de merda, tio. Mutuar per Mèlic, vale, Mèlic. Hola, quina puta merda de xut és aquest, tio. Un respecte. Oh, de debò, tio. M'estan lesionant jugadors cada equip. I després em foten uns gols per culpa de la IA que són al·lucinants, tio. L'Elis ara es fotrà a córrer entre centrals i no el puc tallar. Faran aquí la paret. Vale, bé, ja té. Venus encara en usa. El centre per Ceci, no se'm selecciona Ceci, tio. No se'm selecciona. Per què vull el puto lletarà si la pilota va a l'altre? Va, un altre que es fot a córrer sol. Gol. Ojo el gir. Molt bé, Mansberg, ara. Partit trencadíssim, nano. Vale, Nusa segueix corrent per banda. Atura't. Butuà endarrere. Butuà per Ceci. Epa, el cos a cos de Ceci se la queda. Creua-la, Ceci. Oh, quina mà del porter! Vale, va al corna. Centra Meli, que l'ha rematat la Zec. La treuen. Són penals directament, te'n recordes la copa que passava? Oh, era un jugador total. Són penals directament. Vale, no, tinc un altre canvi. Vale, he de jugar una pròrroga amb 10, tio. Derbi calentet, eh? Vale, ara sí que entraràs Vincent. Penalti 63 i Butuà. Penalti 58, vale, canvi perfecte. Buah, estic jugant amb 10, tio, desenfocado. Com va, nano? Estàs fora, no, encara? Uepa, aviam, si aquest no té fletxeta amunt, no pot córrer tant. Oh, tio, allò havia de ser gol. Vale, Ceci, obrim-la. Mèlic per Lletarà. Lletarà la perd. Se m'ha lesionat Fofana 7 mesos, desenfocado. Recordes la lesió de Larsson? Molt dura, també. Doncs la de Fofana ja és per tota la temporada, nano. Tapem. Tapem, molt bé. 7 mesos, tio. M'estic plantejant agafar un davanter cedit a l'hivern. Perquè tinc molts MCOs ara, però no tinc davanters. I del planter només m'ha sortit un tio que és 58, que és, i és, de fet és segon davanter, i no té gaire definició. O sigui, és una mica un drama. Estic a l'espera, ja em si em surt algú del planter, realment. Per què tinc un jugador al terra? Mira Mèlic. Vale, Mèlic. Vale, Mèlic. Hola, la pilota queda mossegada. Pilota a les mans d'Strasek, l'ha tocat a defensa. Minut 100 ja. Mansberg saltes. Ceci, te la quedes. Mansberg lesionat. Joder, FIFA, tio. Epa, la patadeta. Se la queda Ceci. Ceci per... Ceci, sí, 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 sí. Ceci per Svensson i el gol. Quina superassistència. I Mansberg, que també se m'ha lesionat. Vale, però bé Svensson. Que bo Ceci, que ben filtrat el passe. Mira-la. Brutal. Em queden canvis? Encara estàs lesionat? Hòstia puta, Mansberg, no tinc més centrals? Tinc anello, hi-hi. Puc fer entrar anello aquí. És prou alt, no? Metre... Hòstia, metre 80. Mansberg és més alt, metre 85. És que està tocat, Mansberg. Després hi ha l'Evans, però l'Evans quan m'adeix? Metre 80, també.
és més ràpid que ni llum. Puc fer tancar lletell i poso l'Evans aquí. Faré això, que així l'Evans s'encararà. Vale, posaré l'Evans. Buah, duríssim. Però he de tenir la pilota, eh? És que aquí queda una segona part de pròrroga. I sóc un jugador menys. Sóc un... No! Fora de joc. Vale. Zec, Melik. Incansable Melik per la banda, avança metres. Però el centre segon pal. A la rematada Nusa. Oh! La rematada del noruec surt lleugerament desviada del pal esquerre del porter. Queden 15 minuts, nanos. Queden 15 minuts. Possessió. Sigueu intel·ligents, això és un derbi, s'ha de guanyar. No podem anar a penals. Evans, que ha entrat de tercer central. Nusa. Svensson, enrere. Per Ceci. Oh, i el passe de Ceci no és bo. Merda. Esperar la desmarcada de Svensson una mica abans. Hauria hagut de tirar recta amb Ceci. Vale, Melik, tanques en defensa. Tanques en defensa, molt bé. Repleguem. Ui, guanyar un Quanghai, tio. Vale. No, Zec, per què puges? Joder, ara no tinc central. Vale, Evans. Amunt. La tens Nusa. Svensson, Ceci. Un conyon Juan Jai per Melik. Melik l'aixeca enrere, la rematada Svensson. Sí, gol! Però per què se'n torna a activar el time finishing si el tenia desactivat per això? M'he cagat en la puta! Matri, bona nit, gràcies per la raid. Uf, estic guanyant amb 10 el derbi contra el Gironès a la Copa. I se m'acaba d'activar el time finishing quan l'he desactivat abans. Però si l'he desactivat abans! I FIFA Trainer mostrant. Però que se m'activa cada partit. És desesperant, tio. A tu també et passa, Matri, això? A cada puto partit se t'activa la merda aquesta? Oi, oh, Svensson, fill meu, gràcies, gran. He dit raid? Ai, volia dir gràcies per la sub, no gràcies per la raid. No em facis cas. Volia dir sub, he dit raid, estic nerviós, he marcat. Uf, bé, assistència, però no sé si li comptaran. Com sigui puta porta això, tio, és puta porta. És puta porta de Gregers, vés a cagar, joc. No, si no hagués tingut el time finishing activat, hagués marcat a més Svensson el primer toc i hagués sigut assistència de Melik, tio. FIFA dels collons. Però és que ho he desactivat en el primer partit, ho heu vist, en sou testimonis. No gira. Molt bé, lletell. Ceci. Svensson. L'obra per Melik. Melik em lletarà. Lletarà amb Ceci. I Ceci per Nusa. Nusa enrere. Oh, no m'ho puc creure. Es queda el rebot. Puto Nusa, que malament que la passa, fill meu. Hagués hagut de xutar amb ell. Oh, final del partit, guanyem 3-1. Hauria pogut ser 4-1 si Nusa fos més bo, tio. Però ni amb expulsats ni amb lesionats, eh? M'has sentit, Matri, el que deia de les lesions, tio? Una putada, eh? Se'ns va lesionar Larsson l'altre dia, el suec, boníssim. Larsson, no, Larsson. I ara se'ns ha lesionat Fofana 7 mesos. S'ha trencat s'ha fet un esguinç del lligament creuat o no sé quantos. 7 mesos, la lesió més llarga del FIFA. El perdo tota la temporada. No tinc davanter ara. Només tinc lleterà i estic mirant si he d'agafar algú cedit, si em surt algú bo del planter que pugui servir. Estic molt feliç dels meus jugadors, però putes lesions, nano. Putes lesions. Mira, una altra vegada les lesions. Ens apanyarem el que tenim, sí. Ens en sortirem. Podem fer-ho encara millor. És una putada, les lesions. Espero que Mansberg no sigui gaire temps. És que em quedo també sense pivots. Tenia 3 pivots, se van lesionant 2.
bla, bla, bla. No! Però si l'estic fent servir, tio! No ho puc creure. Bueno, doncs potser agafo Bertran. Aquest sí que volia que marxés. Jugador lesionat, 3 mesos. Mansberg lesionat 3 mesos. Vale, hauré de fer tornar el cedit aquest. O sigui, el del Nusa, vaig a mirar si el puc agafar. Quina putada el de les lesions. Que se m'acaba lesionant. He de rebaixar una mica el de les lesions. És massa samat ara mateix. Retocaré una mica la gravetat de les lesions. Ei, gràcies per seguir-me, Kerry Cabuela. Grandíssim nom. En fi, grandíssim nom. Mansberg 3 mesos també. És que no tinc pivot suplent ara mateix, tio. No tinc pivot suplent. Camara a males diu que hi pot jugar. Vale, ara he de tirar de gent del planter, això sí. Vaig a mirar si puc recuperar Nusa, que per mi Nusa estava jugant. No estic d'acord amb que Nusa no estigués jugant. Vaig a fer una cosa, de fet, que és guardar això aquí. I ara surto un moment i tiro enrere per ensenyar els partits que portava Nusa. És que no estic d'acord amb que Nusa no havia jugat, tio. Carregar una carrera, en algun moment he de tenir un autoguardado. Això és després d'aquest partit, no? Doncs ha de ser aquest, ha de ser... Això és abans del partit, aviam. O aquí tampoc tinc Nusa, potser ja, no ho sé. Què està passant aquí? Això és quan marxa l'altre cedit. Vale. Doncs crec que aquí encara tinc Nusa, no? Plantilla. No, aquí ja tinc aquest expulsat. Ja no tinc el Nusa, no? Fuck. No. Vale, doncs un moment. Tiro més enrere. És que de debò Nusa estava jugant i ara era titular. Ei, bona nit, ei, Canto! Canto emmascarat, bona nit. Bona nit. Estem molt putejats per les lesions, nano. I si a sobre van els idiotes aquests i em treuen aquí el jugador cedit, que el Nusa sí, l'està fent servir de revulsiu, però estava jugant. No és culpa meva si després no suma ni gol d'assistència. Cantó per als amics. Cantó per als amics, i tant. Cantó emmascarat. Vale, aquí sí que tinc encara l'extrem. Nusa. Joder, 11 partits, nano. 11 partits de quants possibles? De 18. Bueno, tampoc ha arribat en el primer partit de Lliga, va arribar més tard. O sigui, ha jugat 11 de 14 o 15 partits. Està bé, tio. Ja veig, la IA t'està putejant. Totalment. M'està lesionant a tothom, tio. A tothom. Vale, anem a carregar. Al final no he fet Milner, he fet Kane, que tenia una relació amb el club. Kane vol dir Harry Kane? Has retirat a Harry Kane? Però Kane no és tan vell, no? Com per retirar-lo? Harry Kane va debutar al Leyton? No ho sabia, això. Harry Kane té 29 anys, per això. Sóc aquí, la mare s'ha dormit, d'acord. O sigui, has retirat a Kane amb 29 anys, Batri? Perquè l'altre, el que em proposaves, Milner, sí que és un ballaco, però Kane, d'acord que està perdent el temps del tot, érem una mica, però... Una gran substitució, es vencen guanyar el partit. Això he fet, hòstia puta, els 29 anys, uau. Bueno, això està molt bé, guanyar el... Desenfocat? No, és broma, t'estimo. Però, hòstia, és que allò de les lesions, nano... 3 mesos, és que... Com ha anat el derbi i la copa? Hem guanyat 3-1. Hem guanyat 3-1, però se'ns ha lesionat Mansberg 3 mesos, Jairo. I ara els burros del Bruges acaben de recuperar Nusa. Diuen que no està jugant prou, que clarament és mentida. Tio, has jugat 11 partits, està bé, està jugant. Podem simular que una lesió l'ha deixat fora de futbol, ja. Pots fer això, exacte. Però sí, està més agafat pels pèls que altres coses. Nusa no el tinc per aquí. Vale, anem a buscar-lo. És que el vull cedir, tio, FIFA. En aquest FIFA els jugadors retirats poden incorporar-se al cos tècnic? Exacte. Quan tu retires, o sigui, els jugadors... Aviam. O sigui, els jugadors que retiren aquí, per exemple, jo què sé, Piqué. Piqué s'està retirant, FIFA? No, acaba contracte. Bueno, aquí si Piqué retira,
ell desapareix del FIFA. Tu pots inventar-te que ha aparegut en el teu cos tècnic, però l'únic que passa és que el seu regent, un futbolista que serà espanyol, central i amb molt de potencial, apareixerà un equip de la Lliga Espanyola, que és on s'ha retirat. Si s'hagués retirat a Alemanya, apareixeria a Alemanya. El que ha fet el Matri és retirar, imagina't que retira a Piqué, si tu ets un mode jugador amb Piqué i el retires, després et transformes en Piqué entrenador. El FIFA et dona l'opció d'entrenar, i la gràcia de fer això és per entrenar un equip. Aviam, Nusa no era el sant de la meva devoció, però ara mateix no em pots deixar sense extrems, FIFA, tio. Anem a intentar agafar Rosellito una altra vegada, aviam si deixen de tocar els ous. Que fills de puta, tio. M'acabo de... Bueno, doncs el jugador que jo he hagut de cedir ara haurà de tornar amb mi. I li donaré oportunitats, claríssimament. Puto FIFA, tio. Havia jugat, heu vist que havia jugat. Vale, llavors, plantilla. Em sap molt de greu, Anvers, però, nano, discuteix-te tu amb l'altre club belga. Aquest l'he de fer tornar. L'he de fer tornar perquè m'acaben de putejar. Bueno, ja que el faig tornar, si tiro enrere pot millorar o a l'hivern no es millora, anem a comprovar-ho. Sí, anem a veure si aquí funciona el glitch de la sessió o no. Desenfocado! Ha passat el que ens temíem, tot i que jo pensava que fent-lo jugar no passaria. Desenfocado, s'ha obert el mercat d'hivern i Nusa, el jugador cedit del Bruges, diu que no està jugant prou. Ha jugat 11 partits. És cert que no ha sigut titular, però ha estat jugant de revulsiu, li ha estat donant minuts a cada partit. Ara no ha marcat de miracle perquè és dolent, tio. Però li ha estat donant minuts. I me l'han tret, llavors. Aquest jugador que tinc per aquí, que ha fet les maletes, aquest jugador meu de la banda, ara l'he de fer tornar perquè el FIFA m'ha tret a Nusa. Si vinc aquí als missatges ho veuràs. El Bruce es recupera a Nusa. Llavors, clar, m'acabo de quedar sense jugadors. Aquí del planter, el porter és bo. Tinc carrilers que poden ser interessants per jugar en banda, tot i que tampoc és molt ràpid. I tampoc és que tingui molta defensa. És que clar, és que no són bons, tio. On està? Aquesta defensiva 52. Aquest tampoc és que sigui millor. Sí que és més ràpid aquest i té molta força. Però fa metre... Bueno, aquest de tercer central podria ser bo. Tot i que és molt baixet. Hòstia, és que no té capacitat defensiva, tio. Mira, aquest per substituir l'MCD que se m'ha lesionat sí que el puc fer servir. No fitxaré un MCD, tinc aquest. Aquest sí. I després aquest sí que és dolent, tot i que té potencial. Vale, doncs l'MCD serà aquest. Després, com vaig a l'alineació? Vale, no, espera, tiro per res. Potser hem coincidit en un directe de... Doncs no crec, perquè no em sona de res. El Desenfocado, si te l'has trobat a algun lloc, seran els meus directes, cantó. El Desenfocado, potser també és això, et sona el nom perquè per Twitter parlo bastant amb ell, llavors, doncs, potser te l'has anat creuant en aquest sentit. On està? Vale. El Bertran aquest, que aquí el tenia cedit. Hòstia, el Marshall ha millorat 6 punts amb la sessió. Anem a mirar com és de bo. Hòstia, no se li nota res, si ha millorat això. Vale, aviam, el que dèiem, el Bertran el faig tornar perquè ara no tinc jugadors de banda. Vale, no, a l'hivern no hi ha glitch de la sessió, no passa res, però el recupero perquè el FIFA m'acaba de putejar. Per aquí segur, abans feia directes i tinc una veta de fotografia, exacta. Mireu-vos les fotos del Desenfocado. Vale, en aquell hem de donar l'oportunitat, ja sigui en banda o per dins. Farem que millori una mica xut. Aviam si... I xut i passe, és perfecte, és el que ha de millorar això. Xut i passe. Vale. Doncs aquest me'l quedo a l'equip, li tornarem a donar el dorsal que tenia. No sé quin dorsal tenia. Merda. Segurament li havia donat el 37, no? Que és com el 7, però amb un 8, amb un 3 al davant, igual que l'altre. Vale, aquest 3 mesos, és que la puta d'oro és FIFA, tio. Vale, anem a pujar el nano aquell del planter i estic a l'espera del davanter. El migcampista sí que el pujo, perquè està prou preparat, 61, per ser suplent pot funcionar. Aquest segon davanter és que és molt dolent, tio. Bueno, té 5 de cama dolenta, però quant té de definició? 58. I no, és que no té res especial. Aviam si em surt algú més bo i si no buscaré potser una sessió, nano. Però aquell sí que el pujo, confiarem en el pivot.
Quina putades les lesions, nano. Vale, Dubot, mira, no li surt ni lo del de mostra gran potencial. Llavors en aquest, com que és pivot, li posarem... El 35 m'agrada. Bueno, però anirem enrere. No, 35 m'agrada, 35. Que és com el 5 però amb un 3 al davant. El 5 de Busquets. Vale, aquest substitueix ara mateix a Mansberg lesionat. I jo estava rotant a Nillo i Mansberg perquè tenia el Larsson, que li falten 6 mesos també. Ah, no, acaba el contracte en 6 mesos, es recuperen 7 setmanes. Val, val, val. Doncs recuperarem a l'altre. Doncs sí, clarament el mig camp amb el nen del planter ja faig. La putada és a l'atac, nano. És a l'atac. A l'hivern no es pot fer el glitch de l'estació? No. I és una cosa que sabia, eh? És una cosa que sabia que no passava, però ara volia comprovar-ho, ja que per error hem cedit aquell home quan no tocava. Informa, no sé què, jugador recuperat, sí. Em sap greu, Royal Envers, perquè hagués millorat molt aquell home cedit allà, n'estic seguríssim, i a mi no tindrà tants minuts, però algun en tindrà. O sigui, aquest home allà, potser en lloc de 69, tornava amb 75. En canvi, amb mi no, però vaja. Informes juvenils, aviam si hi ha algun davanter francès interessant, no. Aquest no era interessant, ja el puc treure. Aquest tampoc. Hòstia puta, tio. No hi ha ningú bo, no. El porter aquest és que ja tinc porter bo. El lateral aquest és que no el necessito. No. Davanter molt dolent. Lateral molt dolent. Migcampista, me. Extrem, eh? Aquest sí que té dos... Buah! Sisplau, digue'm que ets... Buah, 1,70 m, no és davanter, però el fitxo val 2.800.000, el fitxo claríssimament. Vale, i marxen. Per tant, ara anem a buscar delantero i tal. I anem a veure ara... Aquests també, si marxo, vale. Aviam si per aquí també hi ha algun davanter o alguna cosa interessant. Aquest té potencial, ne. No. Aquest és molt dolent. Encantat que hagis trobat un equip, perquè... Patia per tu. Aquest és bo, però 1,78 m, porter, és que és, joder, tio, és, no. No m'ha trobat res, tio, allà, eh? Brutal. Si vols portar el roleig a l'extrem, només et falta un croma on puguis anar canviant de despatx a l'estadi i després a la roda de premsa els patrocinis de fons. És molt bona idea, eh? Al final això són uns llençols blancs, puc posar uns llençols o estovalles verdes que en tinc. Aviam aquest, queden 6 dies, vale, aviam si aquest vol venir cedit. Aquest és massa bo. El Conte, aquest perquè el tinc aquí estudiat. I aquest sí que ja sé com de bo és, vale. Aquest sí que acceptava la sessió. No té gaire definició, bueno. Per quedar... Hòstia, aquest segueix sense equip. De debò ningú ha volgut fitxar. Si l'altra vegada el va fitxar la Roma. Com és que la Roma no ha agafat el porter aquest, tio? Increïble. No ho puc entendre. O sigui, el Carmona ha anat al Mainz, que d'acord és bo, 72 amb 21 anys, i aquest segueix lliure. Déu meu, FIFA, tio. O sigui, aquests tres porters han trobat equip i l'altre no. Ah, mira, el Peque ja té foto. Ja, però... Li falta. Aquest a mi m'agradava molt, sí. Però cobra massa. Murat, del meu equip estimat. És que era el Resident de Handanovic, exacte, Jairo. Però és el que jo deia, que era massa bo per fitxar-lo per mi. I la veritat és que no entenc com... No he trobat equip. Ja et dic, en una de les proves que vaig fer sí que va fitxar per algú. Què estic fent? No, xoro. Oficina. No, és a tres passos, no? Encara... És que ho han canviat i em perdo. Personal planter, ara. Cliqui. I fitxar-lo i canviar-lo per algú... Bueno, sempre és una alternativa, però... De moment no ho he fet. Vale, tornaré a posar... Bueno, ara posaré 6 mesos, hauria de posar 9 mesos. És que he de buscar davanter, tio, he de posar atacante. Ara mateix necessito un atacante. Bueno, però buscarem 9 mesos atacantes, tio. Si me'n canso ja ho canviaré. Sí, he de buscar atacantes. És que necessito davanters ara mateix. Aquest és molt dolent i puc contractar algú més bo. Tinc 3 milions, amb la venda del jugador aquell. Ojo! Mira aquest francès, experiència 5, criteri 4. En canvi aquest, experiència 4, criteri 5. És tota la pasta que tinc, no em puc gastar tota la pasta. Aquest té molta experiència però mal criteri. No em puc gastar tanta pasta, oi? És que no vaig fatal de pasta, no em puc gastar això. Em cau molt bé el... Bueno, crec que és la noia ja aquest.
800.000 m'ho puc permetre, 1,5 milions val, 2 màxim, però és que m'estic patant tota la pasta, tio. I aquí encara més, que literalment em quedaria amb 10.000 euros. I si vull agafar algú cedit després em quedo sense pasta, no, no, no. Vale, doncs anem a preguntar... He posat el meu mecenes a transferibles per veure si m'arriba l'oferta del Marsella i m'arriba la del Lió. Somiant truites que me'n vaig allà. Aviam, estem... Tornarem a buscar, clar, que experiència 2, criteri 3... És difícil que em surti coses bones. Va, vinga, anem a buscar Camerún. 6 mesos, atacant també. Necessito davanters, nano. Aviam si em surt el nou Eto'o. Has mirat els davanters que he dit per portar concedit? Sí, li falten 3 dies a l'informant i tindré l'informe. Ara ho veurem. Bueno, aquesta base està guapa, però se m'està fent repetitiva. Anem a passar a la següent. Veiem què tal. Allà, m'han passat 6 dies, ja tinc informes? No. Epa, el Bessil és el que em penso que és? Deixa'm mirar, que si no aquest el fitxo per temporada que ve. Total, 7 mesos de davanter ja m'indica que n'estaré un altre. Bessile. T'has recordat del Vilalturé? El del Vilalturé ara el buscaré. Ah, és aquest. Val, no, no. I justament de defensa centrals en tinc. Aquest era dolent però era molt ràpid. Aquest, si se semblagionen els defenses, doncs el puc intentar fitxar. I hi ha alguna altra posició que diguis, buah. Però és que per què aquest no té... Déu meu, no té cap sentit. Jesu em segueix sense equip, tio, increïble. Opa, Umtiti s'ha anat... Umtiti s'ha anat al Mònaco. Uau, brutal, Umtiti al Mònaco. Epa, espera, on està el jugador que a mi em molava el lateral? No és cap d'aquests. Barri Senegal, mira, aquest podria ser bo, també. El Perea sé que era bo, Xolito és massa bo. Memisevic, m'agrada, pot jugar als dos llocs, defensa o pivot, si se lesionés algú, però no el necessito. Encara que no el necessito. No, no trobo el jugador que estic buscant, tio. Buah, que car, tio. I cap d'aquests està acabant contracte, no? És que clar, potser aquest, és que ni aquest. Mira, aquest sí, però joder, tio, Costa Rica, 32 anys, passo. No, no trobo el que busco. Vaig a buscar el Vilalturé, tens raó. Joder, és que m'he llevat molt d'hora, tio. Però encara aguanto, eh? Després soparé ràpid i a momí. Vilalturé. El Vilalturé, 22 anyets, no és res. Quant dies triga? 24, buah, és massa. Bueno, miraré si... és massa. Miraré els altres si volen venir cedits i si no aniré directe per aquest, perquè 24 dies... cancel·lar. Vale, és dia de partit ja. Ah, hòstia, contra el Clermont, que va... Ah, anem primers nosaltres? Ah, no, però el Clermont que anava... Però el Clermont no anava primer quan hem començat el directe. Sí, sí. El Clermont s'ha desinflat i ara primer i ara ja no, va cinquè. Ara, el Montpellier és el líder empatat amb els Girondins, que l'acabem d'eliminar a la Copa, important. El Lorient, tercer, nosaltres quarts. Vale, estem aquí dalt. Vale, estem aquí dalt. Partit importantíssim, eh? Buah, i 16 jugadors, tio. Encara no puc fer cap fitxatge d'hivern, tio. Paciència. He de veure com... És que, no, és precipitat agafar els altres. Plantilla molta qualitat. Tinc el migcampista del planter. És una putada lo d'haver-me quedat sense Nusa, perquè sí que era un recurs que l'estava fent servir en banda, però vaja, em quedaré amb el del planter i a la merda. Julien expulsat. Ha de complir la sanció aquí, tio, FIFA. Vale, dramatiquíssim, això, tio.
dramatiquíssim això, nano. El meu millor central expulsat. Vale, jugarà Camarà. Zec, Camarà, que està jugant molt bé, Batís. Em sap greu, Evans, faré jugar Coffee. Hauria de fer jugar Monzango, em sap molt de greu Camarà, tio, és que és més ràpid. Monzango, Batís, Zec. Llavors Batís el canviaré per Camarà, això sí. L'engullon quan Hyde pot entrar de suplent de Maceo, si cal, per tant l'agafo allà. Sí, llavors el Merton el deixo de Maceo o de Maí. El Dubois se pot fer de pivot, eh? L'agafo. Hòstia, rapidet. 1,77 m. No té gaire passe, però en defensa complès, ok. Bueno, ara mateix el pivot tinc el Márquez. I el Camarà també pot jugar de pivot, no? Doncs ja el faré servir, però és un partit molt important. Prefereixo el Lletell. Vale, surto amb això, és que és el millor que tinc. Fitxa Messi un any i fora. Ja, tio, segueix lliure. Me l'havia posat allà per veure on anava. Segueix lliure, és que és increïble. No hi ha cap equip que vulgui Messi, ni de la MLS. No ho entenc. Vale, som-hi. Partit importantíssim, ja heu vist que aquests havien començat el directe primers. Ara han baixat, però tenen el màxim golejador. Hòstia, el Dobio, que és veritat, Fofanà ja no l'ha pogut... Ja. Ei, Viloso! Bona nit! Fofanà no podrà empatar el Dobio Biak, que portava 9 gols, i l'altre també en portava 9. En aquestes jornades ha arribat als 11, perquè se'ns ha lesionat, tio. Per un Barpi o un davanter? Hòstia, Jairo, ja. Però Messi el Girona, si el canvio per un Barpi vol dir Messi el Girona, eh? Déu meu. Neyu, aguantes. Gira-la. Corna, va. Em serveix el corna. Ah, pita mans, millor encara. Melik, bueno, va, li deixem a Melik. És que la xuta millor al Marquès, eh? Bueno, Melik, ets aquí, te la deixo tu, va. És de molt a prop, aquesta, eh? Aviam. He perdonat, és que les he xutat amb Marquès, tio. Guardiola el fitxa pel City i el cedeix. Ja, total, això sí que podria encaixar, no? Messi al City, el Barpi, que depèn del City, s'envia aquí i després se'n va l'altre. Hauria hagut de xutar la falta amb Tomàs Marquès, nano. Ah, no, que no està jugant, està jugant a la... Vale, vale, llavors ja ho he fet bé, perquè és que el Tomàs Marquès té més definició que l'Angoya Nguanghai o que el Melik o que tots, però clar, si no està jugant, tapem. Monzango, ets el centre a l'esquerra, perquè estàs aquí al mig. Vale. Bé, Kofi. El refús per dins, no, FIFA. Joder, tio, has tornat a ser Monzango. Monzango, tio, em queia molt bé i defensava molt bé, però és lamentable ara, tio. Tio, però és que per què refusa pel mig? No. Monzango, tio, m'estàs costant molts gols, nano. Bueno, és el seu últim any, em sap molt de greu, perquè m'agradava molt, era el central jove a qui tenia esperances perquè que millorés, perquè és que el tio era dolent, i amb els peus és un drama, però defensava bé, però és que m'està costant massa gols, i l'any que ve he de pujar primer allò, saps? Que bé, Melik. Ah, me l'acaba traient Neto Borges. Bona pressió, la roba. Centre per Lletarà, no pot rematar, no se'm lesiona almenys. M'està costant molts gols, vaig a posar l'hàbil llit i ara torno, d'acord, Cookie? Monzango, nano, tio. No! La defensa, nanos, per què us obriu d'aquesta manera? Quin drama! I segueixo amb el time finishing activat o finalment ha decidit quedar-se desactivat? Jo no ho entenc, tio. Ho he de desactivar cada... No ho entenc. Bueno, doncs 2-0 en 18 minuts. Lo de la porteria 0, nano. Paciència. Anem a canviar la música. Toca música de remuntar, tio. Això vol dir obrir Spotify. Hi ha dues opcions. I la primera és l'Ucho Dala i m'agrada. Sí. El Jairo sempre està content quan posa l'Ucho Dala. Anem a posar
el disc de remuntar. Paciència. Si jo, tots els àlbums... Vale. Ara comencem tranquils, elaborant jugades sense pressa. Aquesta música ens acompanya. Hòstia puta, tio. No podem encaixar dos gols en 20 minuts. Bé, Monzango, passa-la allà, que tens problemes. Essessi, Meyu, Botubà, Mugollón, Ponjai, gires. Que difícil, mira com em pressiona el nano. Moltes cames. Hola, però per què me l'aixeques tan malament, FIFA, tio? Si hagués fet bé la cullera, era gol, nano. Claríssim. Però no. Bé, Ceci. Recupera pilota en Neyu. Obre-la. Kofi, Neyu. Botubà. Kofi. És que no es pot passar, nano. Ceci, Kofi, Neyu. No! El passe queda llarg, tio. Oh! Vale. Què pites? No ho puc creure. Bona gent, la cosa és una complicada. Cago en l'ou, bona nit. Sí, aquest partit se'ns està complicant. Tenim moltes... Mans, àrbitre. Les pites. Tenim moltes lesions. Se'ns ha lesionat el davanter bo 7 mesos. El migcampista que ho estava patant, tot i no ser el millor, 7 mesos. El pivot suplent del jugador que se'ns havia lesionat 3 mesos. Estem patint. I això m'acaba de fer recordar, de fet, que hem quedat que amb tantes lesions havia de retocar una mica lo dels sliders, perquè està sent sabadíssim. Freqüència de lesions ho reduirem a 65. Gravetat ho puc deixar a 30. Hòstia, però trobo que s'estan lesionant. Bueno, potser si redueixo això a 65 és suficient. Bueno, provarem 25, aviam què passa. Vull lesions de 5 dies. Una setmana, no passa res, dues. Però 7 mesos, FIFA, tio. Dues lesions de 7 mesos és una barbaritat. I dues de 3 mesos, de fet, ja en portem, eh? Bé, Batís. Compte porter. Te la treus. Kofi, Ceci. I Atarà. Botovà per Kofi. Kofi centra la remata de Ceci. Hola, posa el peu. Neyu la baixa amb el cap, no ens la quedem. Vale, un golet abans de la mitja part ens posa de ple el partit, eh? Que bona, xuta-la. No, però fora no, nano. Angulló. Ah, corna. Joder, vale, això explicaria alguna cosa. Centra Mèlica, la remata de Lletarà. Merda. Zec. Mira-la, mira-la. Oh, quina parada del porter, era brutal al centre. Bueno, ho estem provant, eh? La tenim. Ceci. William Conhall. Per Botubà. Xuta. Oh, pal. No és el dia, nanos. No és el dia. No és el dia, no vol entrar. Ho estem provant, però no vol entrar, tio. I pal al 45, hem tingut 3 oportunitats en els últims 5 minuts. Pa, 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 pam. No vol entrar, nanos. És que porto 5 xuts, ells m'han fet 2 gols en 2 xuts, tio. Lo de la defensa, lamentable. Em sap molt de greu, Monzango. T'assenyalo. T'assenyalo. Farem entrar lletell, tio. Em sap greu, camarat, queda sense entrar. Em sap molt de greu, Monzango. De debò que em caus molt bé. Però, tio, és que els 2 gols, tio, liadíssima.
Llavors, ara Nusa m'aniria perfecte i no el tinc, tio, per posar un carril ofensiu. Llavors tinc el debutant aquell, que me la jugaré i posaré dins del planter, però... Vale, bé, sé si la tenim. Gires bé lateral. Oh, me la treuen. Ojo que el passe és una pedra. El padre m'ha sortit. He barrejat passe i pedra a la vegada. Pressionem. No gira. Joder. Com han pogut sortir també de la pressió final? Vale, ara gira. Fill de puta, tio. Per què li doneu tant de temps per pensar? Ara estan aquí davant ja. Vellet ell. No gira. Nanos. Una altra vegada el rebot, saps? Obre l'Aulio. Vale, en Guanjoy per Melik. Lletarà, corre, lletarà, corre. Merda. Vale, la tenim ben ell. Coffee per Ceci. Ceci per Coffee. Coffee centra molt malament. Lamentablíssim, Coffee, nano. Vale, la roba Butubà. Butubà per Coffee. Ets lateral, però marques. No! Per què no podia ser el Ceci el que rebatava? Hola, quanta gent aquí, tio. Impossible aquest passe, no? Sí. És que les estic tenint i no volen entrar, nano. Ajudeu-me en defensa, nanos. Bé, Batís. Hola! Furíssima. Coffee furíssima. Ha fallat aquella. Acaba de passar aquesta pilota directa fora. Què està passant, FIFA, tio? Bueno, me l'he de jugar. Farem entrar el Bertran. Hòstia, és que no té velocitat, nano. I no té centres. 59. Svensson. Més. És que era perfecte aquell nano, eh? No, faré entrar l'Evans, és que no me la puc jugar amb el Bertran. Uf, mira, anem a fer una cosa. Sumaré Svensson a l'atac i posaré Butubà a la banda a centrar. O sigui, faig així i Butubà a la banda. I el Marquès... pel vietnamita, aviam si també puc fer un xut de falta o alguna història. És que no m'està entrant res, tio. Aquell pal, aquells xuts. Va, Nellu. Ah, no, és Yetell. No s'entra. Vale, ara tenim Batís. Vale, Márquez. Melik, gires. La deixes a Ceci. Ceci, Márquez. Ceci, obre-la. Vale, va, és aquesta, és aquesta, és aquesta, és aquesta, FIFA. Hòstia puta, ja estan tots aquí dins. Vale, Nellu. Lletarà. No, és Márquez. LOL. Oh! Que difícil. No tinc temps. Ja no. És que no he pogut hi fotre un gol, tio. Estan defensant molt bé, molt tancats. Però és que jo no entenc perquè els meus no poden defensar tan tancats i tan bé. I la defensa se m'ha d'obrir sempre. Perquè jo estic tancant i la defensa s'obre i passa en recte, tio. Vale, ves, eh? Joder, es queda el rebot. Va, FIFA, tio. Però... què és això? He robat la pilota dues vegades. Com es queda aquests rebots, tio? L'he robada. Pam, se la queda. Pam, va, és que per favor, tio. Per favor. Quin fàstic de joc, nano. Partit que hauria d'estar empatant com a mínim, nano. Si he tingut 3 milions d'oportunitats, no l'ha volgut entrar ni una. No puc girar. Vaja, joder, tio. Lletarà no entrada a la rematada. Melik s'entrant fatal, tot i tenir 85 de centres.
No, no és un partit que vulguin que Marca guanyi, és claríssim. O sigui, tio, el xut al pal 45 ja era... Clar que no, la cosa foda. Que fills de puta, nanos. Joder, és que no hi ha manera. Vale, agafa la pilota, Tomàs. Bona. Agafa la pilota. No hi ha temps, però agafa la pilota. Celebra-ho, celebra-ho, perd temps. No he volgut agafar la pilota. Ja, tio, però és que 3-1, el 85, hauria de ser el 2-1, per no dir el 2-2, aquest xut al pal. És que el tercer que m'acaben de fotre té menys sentit que els altres. El partit és massa curt, tio, no tinc més temps. Hola, FIFA, tio! Quina merda de control acaba de fer Svensson per la puta cara, nano. Per la puta cara, per si podia tenir temps, no, FIFA? Marcava el 88 i empatava el 90 superèpic, però és que no tindré temps perquè el FIFA decidit que aquest control era una merda. Joder, nano. Bueno. Em pareixo ni la perdo. Diu que no puc girar, ok. És que no puc fer res. Una gira. No li puc treure la pilota. Acaba xutant, es queda el rebot. Que aquest partit el perdi 4-1 no té cap sentit, tio. Heu vist els rebots que s'ha quedat? És que no ho puc entendre, nano. Sí, de debò. Què he de fer aquí? Per què es queda aquest rebotet? Jo he tallat la pilota una altra vegada, com en el tercer, nano. És que he refusat, tio. He bloquejat el xut, es queden tots els rebots, tio. Mira, és que li torna a anar just perfecte per engatar-lo i s'ha cagat, tio. I tallar al final, l'àrbitre, fill de puta. Evidentment, ja era 1090 i pico. Que aquest partit el perdi 4-1, hat-trick de gilipolles aquest, tio. Flipant. 3 xuts, 3 gols. Que van fer 4 xuts, 4 gols, no? És espectacular, tio. He xutat molt més, amb xuts al pal, tot. Vés a cagar, FIFA. És espectacular com encaixo 4 gols en aquest partit, tio. Jo no ho entenc, no ho entenc, la veritat, no ho entenc. Merci de prendre le temps de répondre à nos questions. Deixa de tocar els ous amb lletarà, tio, és boníssim. Va ser el pitxixi de l'equip. Hem de fer-ho millor, no podem encaixar 4 gols, no podem encaixar 4 gols. És que no sé si m'he de patar ja el nano aquell, el central. Que jo confiava molt en Monzango i m'està decebent una vegada darrere l'altra. M'informes, Jairo. Vale, aquest acceptava sessió, em sembla. És ràpid i té un cert xut. Aquest pot ser interessant. I si no, després per allà... Lolaso, aquest d'aquí deu ser el regen. Epa, Saïd, aquest m'encaixa molt, eh? Per nacionalitat. Bona. Contactat. Ah, fa que arribaré tard el fitxatge. Doncs potser faig el provo d'allò. On està? Informa Equitique. Cobra 29.000, Jairo, no el puc agafar ni de conya. 86 de finish. No, Jairo, no el puc agafar, és massa bo, nano. I aquest també, evidentment, és massa bo. No els puc fitxar, tio, és que són boníssims. Jairo, hola Jairo, dius que he tornat. No puc fitxar l'Equitique. Cobra moltíssim, més de fet que l'Itxó, cosa que no entenc. Però és que no els puc agafar. No els puc agafar, nano. I me la puc jugar amb el Bilal, però dubto que vulgui venir. No li interessa. Massa vols es demostra potencial total. Aquest és molt ràpid.
diu que té regatejos, és que no té gens de centre, tio. Torro tenir un jugador de banda que és més o menys ràpid i tal, però que sense cap tipus de centre ni definició no em serveix de res. Aquest és el que m'ha agradat més de moment, i si no, quins són els altres davanters? M'he de moure, no puc estar tants mesos sense cap davanter, nano. Aquest no vol venir cedit, oi? Pel que sigui, per edat, no. Que tinc 2 milions, però és que en 2 milions no fitxo res, de cert. Bueno, puc fitxar aquest si em gasto tota la pasta, però no té cap sentit. Bueno, 23 anys, 69. Però és lent, no té definició, té cop de cap. Aquest pot venir cedit. Té definició... Què té de passe? No, és que no té ni passe llarg ni passe curt. I jugo un semi-manual. És molt dolent, no el puc agafar, aquest. El Bedia, és rapidet. No té gaire definició, no té gaire passe. Però el puc fitxar. El tema és que cobra massa. No es puc agafar... El Barpi... No el podré fitxar. Bueno, ara és quan accepta la sessió. No. D'acord. Al final, lo de Messi sí que ho hauré de fer, eh? I el Tosin aquest, 25 anys, 71, aquest és la clau. El puc fitxar, engastar-me tota la pasta i cobra massa, no puc. Cobra massa. És que cobra massa, nano. Doncs un cop més el noruec, o si no, el xatat aquest. És ràpid, no té definició, però té una mica de passe curt. Però cobra massa. Hòstia, és que ningú la passa mínimament bé, nano. Aquest és molt ràpid, però és un desastre. No em gastaré pasta en això. Amb aquest sí que puc agafar cedit, almenys és ràpid, té definició. Ara tinc un dubte, és un davanter, ho faig realista i fitxo Luis Suárez com ha passat la realitat o busco un altre perquè té poca mitjana? Home, jo agafaria aquest, Jairo, sí, em sembla bé. Hòstia puta, tio. No se m'ha guardat la cerca de l'altre davanter noruec. No sé per què. Com hem quedat? Que es deia el meu davanter noruec, que ho has dit abans, Jairo? No me'n recordo mai, nano. És lamentable, no me'n recordo mai del nom del davanter. Nordas, alguna cosa així, exacte. És que ja veus que no l'he de fitxar si no et sé dir el nom, no? Pobre Lasse, diu. Esquerrà, 1,94 m, rapidet, té molt de sal. Ja coneix el club. És més bo aquest que l'altre del Viking, realment. És que aquest cobra massa, aquest no el veig prou bo, no és ni ràpid, ni... Sí que té definició, però no té gens de passe. És que ojo Nordas, nano. Ah, que acaba de fitxar. Merda, acaba de fitxar, doncs no el puc... Vol venir cedit? No. Doncs no puc recuperar el Nordas. L'ha fitxat aquest club, ara mateix. Puta merda, s'ha quedat a Noruega per això. Ja deia allò que era d'un club diferent. Doncs anem a parlar altre noruec, crec. Puc mirar més francesos? De moment aquest és el que m'agrada més. Puc mirar més francesos? És que aquell del planter, si espero una mica potser em surt algú, però és que ara mateix tinc un drama claríssim, eh? I això, vull cedit, perquè no crec que hagi de fitxar. Aviam, potser hi ha algun altre belga, agents lliures... Ai, agents lliures no, cedibles, Joan. Ara és quan aquí trobo el jugador ideal, Ahmed. No.
Angola. No. No és això que busco. On està? Cedible, nano. Aquí. Sense. És que no hi havia cap jugador, no, a França, a part d'aquells que hem dit abans. Aylan Benyahaini Atani no és molt bo, realment. Aquest sí que tenia definició, però és que tampoc. Aquest és el bo, però... És que no emociona el nano. Bueno, aquest té un mínim passe. Però passe largo tampoc. És que es veig molt dolents a tots. Raquel, bona nit, em fas veure aigua? Raquel, el directe està anant regular per culpa de les lesions. Se m'està lesionant tothom 7 mesos o com a mínim 3. El davanter bo Fofana s'ha lesionat, tio. Estic buscant ara algun davanter cedit. Però és que ho he de fer diferent. He de posar qualquiera. Aquí he de posar edat. Màxim 22. Aquí de la primera divisió, aviam. Se m'ha lesionat tothom, tio. Vale, aquest té pinta de ser massa bo. Dubto que vulgui venir cedit, no? Anem a buscar-ho. No vol, ok. Enrere. Has de canviar preparador físic, eh? Bueno, he de rebaixar els sliders. Allà amb aquest. Té bon nom. Hòstia, dos de cama dolenta i tal. No vol, tampoc. Borrar de la llista. S'ha esborrat? Sí, tiro enrere. Mira, belga i tal. Ibrahima Valdé. Aviam aquest. Encara que no surtin a la llista de cedibles, de vegades, com que són joves, uepa, sí que volen venir. Mira, aquest vol venir. Però veig que té lo de lesió, saps? Buah, és molt dolent, xaval, perquè estic fitxant aquest home. És 59-60... No, no el fitxo ni de conya. Tiro enrere, no m'interessa. Ho hauria de mirar abans. És molt dolent, és que no milloren res, no. És que per fer això sí que em quedo el noi del planter dolent, saps? Vale. He de mirar abans el jugador. Abans de fer clic. A sobre, l'única característica que té és que es lesiona, tio. Lamentable. Al final aquest sí que tindrà bona pinta, eh. Giannis, sisclar, abogado. Kylian Dom, què tal és? Ja anem a buscar. Anem a fer players. Anem a fer una cerca molt ràpida. Aquí o aquí. Això és igual, position, sí que vull davanter. Edat, màxim 22. Definició, aviam, posarem això. Després on està el passe? Tiqui, tiqui, tiqui. Plup, plup. Un segon. Aquí faig això. Aquí faig això, vale. Aviam què passa si busco això. Tots aquests són massa bons. Mira, l'Ablin és el que ha sortit. Estava per aquí dalt. Aquest ha dit que no me'l volen cedir. Era 69, potser 84, no vol venir. Després... Hi ha un tio d'un país... Això és Geòrgia, no? Mola, un georgià, tio. És més fàcil de pronunciar que el del Napos, el Cabrachel. Aquest es diu George Mikautadze. No té definició tal, pot jugar a tot arreu, eh? Em surt per aquí o no? No, aquest és ucraïnès, no és el mateix. Piri, piri, pim. No surt, no sé per què no surt. Ah, perquè ja deu haver fet 22 anys. No ho sé. I després...
Sima, hòstia, el Sima, de quin, per quin equip està cedit? És massa, cobra massa. Està cedit per el Brighton, és que em sonava. És que són tots massa bons, nano, tio. I si faig així... Massa bon cara, això fa 5,50, definició 70. Estic reduint opcions. No se suma ningú, eh? Ritme 73. Ah, mira, Magri. Ara hi ha un tal Magri i un tal Chaibi. El Chaibi surt per aquí? No. Demostra gran potencial, aquest del Sant Etienne. Hòstia, té massa clàusula. Què tal és el Cayo Jorge aquest? Anem a buscar el Cayo Jorge. De quin club l'ha fitxat el Sant Etienne? De la Juventus. Lol, llavors és titular. No me'l cediran. I l'Evan Guessant aquest, què tal és? Guessant. 70, potencial 79. I estava cedit pel Nissa al Nans. O sigui que potser sí que me'l cedeixen, aquest. Mira, aquest és bonot. Aquest em serveix. Té cop de cap i definició, un mínim passe, una mínima velocitat, aviam. No. És que no tinc prou pasta, nano. No, no, no el puc fitxar. Hòstia, és molt difícil, tio. Hauré de tirar si no m'ha de planter, eh? Que no està tan malament, però clar. És que el Noguera aquell no... Aquesta opció no m'entusiasma. Tot i que és ràpid, al final. I definició, mínim passe... Buah, és que aquest... Sí, agafaré aquest, tio, cagar. Però si estava cedibles! He de negociar per fitxar-lo? Buah, putadíssima. Bueno, anem a negociar, doncs. Hòstia, però és que no vull gastar un mili... Bueno, anem a provar-ho. Joder, de debò m'he de gastar pasta per aquest. Bueno, hauria de mirar abans els altres. Potencial 77, eh? Ja. És que no tinc jugadors per donar-te. No tinc jugadors per donar-te, és lamentable. Hòstia, Melik val 55 milions, lo Larsson. El pobre Larsson, lesionat de 7 mesos al regalo. Benedict Zeka no para d'empitjorar i és el millor de l'equip, no té cap sentit. Uepa! És que, tio, no puc pagar tant per un jugador així de dolent. Anem a mirar, em queden dos francesos a la llista. Frank Magri, buah, però no té ni foto. Bueno, però és jove. I és francès. Quina putada lo de Fofanà, tio, és que per què? Buah, 24 anys, no voldrà venir cedit. Tot i que té bastanta definició, és que pot ser la clau, eh? Quin valor té? Vale, i cobra poc. I l'altre és un que es diu Chaibi, aquest mola bastant. Veiem el Chaibi. Uepa, la que està aquí. Chaibi, Farès, aquest. Demostra gran potencial. Molta clàusula. Dubto que el Toulouse me'l cedeixi, eh? Però aquest molaria molt, tio. No li interessa, és que no li interessa. I aquest? Tampoc. I el Chaibi val massa pasta, no el puc pagar. I l'altre tampoc. Doncs de moment no fitxo ningú, tio. Vaig a fer un altre partit, tiro. Hola, ei, Roger Casadesús, bona nit, com estàs? Que feu pont, tots els que esteu entrenant a tan tard demà. I no treballeu. Quina sort. Bona nit, com estàs, Roger? Va, contra el Nims. Raquel, he perdut 4-1, m'ha fet un hat-trick un tio. Els 3 gols que m'ha fet, és que fastigosíssims. No tenien cap sentit, tio. S'han quedat tots a rebots, he fet 1000 xuts al pal, jo. És que no té cap sentit. Ja, Tara, no et preocupis, tio.
al final estic buscant molts davanters i tinc un jugador cedit que puc recuperar en qualsevol moment, o sigui, per això no vull fitxar. És que si fa falta el recupero, al final m'he quedat sense homes, doncs el recupero. Mutubà, Llatarà, titular, sí, aquest aquí. Em sap molt de greu Monzango, però ciao. Vale. Buah. Oliagosa n'ha menjat 4 també, farem jugar Hansen. El Kofi l'ha liat abans, jugarà l'Evans. Julien, Camara, Zec, Neyu per força, aquest aquí. Vale, i agafaré el Duvó, que potser faig entrar. No tinc més homes, ara. És que era fitxar, nanos. Necessito, per descomptat, gent del planter, però un cedit, i hauria de ser davanter, perquè és que no en tinc. Sempre puc recuperar el davanter, eh? Era meu el davanter, de fet, aquell, o sigui que el puc fer tornar. Tampoc està jugant gaire, no? No té pinta d'estar jugant gaire, ha millorat un punt. Doncs, de la mateixa manera que a mi m'han tret el puto Nusa per la cara, que deien que no estava jugant, que sí que estava jugant, jo puc recuperar el jugador aquell que, i dir que no estava jugant. Recuperaré el davanter, recuperaré el Fonten. És la seva oportunitat. És la seva oportunitat d'or, jo em va esperar la temporada que ve sense Lletarà, ha de ser ara. Tio, tinc un davanter, no aconsegueixo ningú cedit, doncs Fonten, tornes. Sí, he de deixar fer el burro, tio. Fonten torna, decidit. És que necessito un davanter, nano. I aquell ja és meu, saps? Aguantes. Joder, el passe de Meli per Engullón quan high no queda... Bé. Però sí, estic obligat. Tio, puta defensa, per què sobra tant? És increïble. Anem a provar un canvi. Content d'haver pogut... tant de bo demà treballar, content d'haver-me pogut connectar avui. Bueno, me n'alegro molt, moltes gràcies per venir. Aviam, instruccions, funcions, tàctiques. Anxura, estic massa ample, no sé, no ho entenc. Anem a fer un canvi radical, aviam què passa en defensa. És que trobo que em passen pel puto mig tota l'estona, nano. Ojo, Zec. Passa per Mèlic, Mèlic de cap. Hi arribes, Engullón? Doncs no. La galeta Engullón no hi arriba. Tapem, Zec. Primer pal, uepa. No, vale, molt bé, Hansen, quina mà. Molt bona hand de Hansen. Doncs Roger, jo també treballaré demà. Així que si guanyo aquest partit, potser m'acomiado. No vull acabar en derrota. Vale, sí, segueix. Joder. Vale, recuperem ben ello. Gires bé, Butubà. Meli per Butubà. Oh, que curt. S'equivoca la defensa. No, puc creure el rebot. Com puc tenir tan mala sort, nano? No, Neyu. Hòstia, però què està passant amb el rebot? FIFA, per què et fots a córrer endavant? No entenc què està passant, tio. Vale, bé, Camara. Molt bé, armari. Molt bé, Engullón, quan hi. Joder. No sé pronunciar ràpid. És que parlar vietnamita no és fàcil. Ara dit no és complicat, estic fatal, tio. Vale, Neyu, avances i ara passe. Vale, Ceci. Oh, pal, tio! Era brutal el xut del Ceci amb la maniobra aquella amb l'interior per poder xutar. Era brutal, FIFA, tio. És que no m'estima el joc aquest. Falta? No la pita. Ho torna a provar Ceci, la treu a defensa amb les mans, evidentment, però no es poden pitar. La recupera Zec, la recupera Ceci... Joder, se la queden ells. No em puc creure, nano. Xuta el pal de Ceci, que en aquest directe crec que no ha marcat ni un sol gol. He trobat a faltar els seus gols i més... No, defensa! Bé, porter. I més ara que m'he quedat sense davanters. Necessito que el Ceci torni a tirar del carro. I el Meli, que a part de fer les assistències que fa cada partit, necessito que marqui, també.
Però és que sobretot necessito no encaixar 4 gols per partit, és que no pot ser, Junelló. És que potser en lloc de buscar un davanter, que també, que serà l'altre tornat, he de buscar un defensa, tio. Olso, tu va, tio. No fitxaré el porter 82, és que Hansen i Olegó paren, però el xut que foten a l'escaire, tio, venen precedits dels defenses deixant passar pel mig els davanters, que és una cosa que no entenc. Uf, bé, lletarà, pressionem. Hola, com ha girat, tio. Bé, tapada. No, no es pot quedar el rebot, tio. És que tapo bé, es queda el rebot dins de l'àrea, nano. He interceptat aquell passe, FIFA. No toquis els ous. Melik, que no pot superar el jugador aquest. Trobo que per ser tan baixet i àgil, li costa girar de va per la defensa, ja està, se l'ha anat a prendre pel cul. Bé, Camarà, no deixem xutar. Molt bé, Hansen. Però sí que han deixat xutar, i de què faig penal? Molt bé, Hansen, ets molt bon, nano. Li he tornat a guanyar la titularitat ara a Oliogo. Llàstima que caigui contracte. Benillú. Bueno, quasi sé, sí. Vale, Melik. El rebot, joder. I el passe aquell ha sigut l'avantar un altre cop, és que no ho entenc. No, FIFA. Paciència. Tornem a començar. Oh! Ja t'anà! Era bona aquesta jugada. Li he posat el moment de pausa indicat. Molt bé, Gutubà trobant el passe per dins, tio. No estem tenint sort, ara. I no sé per què aquest any estic defensant tan malament, nano. O sigui, sempre sóc més de fer gols que d'evitar-los. Però jo acostumo a aconseguir porteries a zero. És que està sent un drama. D'acord, el porter és 72, eh? Però els davanters tampoc són 90, eh, tio, aquí. Bé, Camarà. Bé, Zec. Obre-la. Vale, hi arribes, Evans. Oh! I l'intercepten, tio. És que a la que puc filtrar l'últim passe, sempre clar que apareix una cama. Defensa! Julien, tio, per què te n'estàs anant? Surt abans, m'estàs obstruint. Quin despropòsit, tio, quin despropòsit. Quin despropòsit. La traiem. Bueno, més o menys. No remata. No hi ha penal. Molt bé, Zec. La tens, Melik, atura't. Tornem a començar. Queda curta, no? Molt bé, Evans. Oh, no hi arribarà Butubà, tampoc hi atarà. Llàstima, joder. Molt bé, Julien. Has pitat falta? Què? Què cony ha pitat? I a més allà, no té cap sentit. No entenc què acaba de pitar, la veritat. Merda, la pilota em passa pel costat, no la recupero. Ojo el gir. Tapem, tapem. Pilota al pal, vale, el Karma.
Bona nit, Davis, ell Andròmina. Bona nit, estem tenint moltes lesions, està costant molt això. Vale, avui sí, farem entrar el Bertran. Me la jugo moltíssim, però ho farem. Farem entrar també el Marquès aquí. Butoval està costant, farem entrar Svensson. Triple canvi. I en defensa està fent-ho molt bé Camarà, però és que el fallet ell. És l'últim partit. Si guanyo en porteria 0, potser sí. Hòstia, és que la dinàmica negativa a la que la comences a solucionar més al parar, perquè després si no tornes a enganxar-t'hi. Bé, Bertran, bon control. És la primera pilota que toca el nen del planter. Des que ha tornat de la sessió fugaz. Vale, es queda la pilota, retalla. Oh, Marquès! Era boníssima la jugada, si la deixava bé de taló. El passe torna a ser una pedra. No és la primera vegada que l'últim passe de Marquès no és bo, tio. Es ven sempre lletarà, talla la defensa. Nello no l'agafa. La defensa de Nano. Camarà posa el cos, no xuta, no xuta, no xuta. Per què el defensa se'n va prendre pel cul, tio? Ho heu vist, se n'ha anat, Julien. Tio, ets el central bo, per què te'n vas? És que no ho entenc. Queda retocar, Nano. Joder, Mèlic, Nano. Bé, Zec. Si ho sé, callo, ja, dic ell. Jo no dic res, però, joder, gràcies. Ups, quan l'he lesionat, ho sento, doncs. Però almenys ha pitat falta quan l'he lesionat, saps? A mi em lesionen jugadors 7 mesos i no són falta, Nano. No puc fer més camis a dalt. Vale, aviam. El Camarà està jugant bé, realment. I el Julien està mortíssim, farà entre el lletell. Patim, patim. Ja, ja, Raquel. Vale, Tamasso, va, Joan. Amb això has d'empatar, nano. Bueno, FIFA, tio. Jo no entenc lo dels passes del FIFA. Bé, Camarà, que no és ràpid, però s'ha anticipat molt bé. Massa llarga per Marquès, atenció que es queda el rebot. La deixa per Svensson, ara sí, Svensson, amb l'R1. Al mig, lletarà el rebot. Jo no ho entenc, nano, tio. Tio, l'R1 de Svensson al mig no té cap sentit. I després la rematada lletarà, tio. Que no l'ha fet el primer toc, és que no ho entenc. Olor. Joder, una altra vegada un passe que queda tallat perquè el FIFA decideix que no ha d'anar allà. Bé, Ceci. Hòstia puta, la velocitat de Nusa m'anava molt bé, nano. Joder. Benellú repartint. Central, tanca. És que no ho puc entendre, tio. Ja està, ara se'n va a la banda, queda obert. Però si se l'ha ajunat el Kone, per què segueix al camp, tio? No, 90, és que no tinc temps, ja. Anem enviant llarg. La perdo. Bueno, ja està, passem al fet. Últim partit i prou. Està jugant molt bé a l'àrea. Estan jugant molt bé a l'àrea ells, sí. Si és que el Nins té bon equip, però puto fàstic, tio. Tu
tornaré el davanter, recuperaré el Fontaine, ja està. Necessito un davanter suplent, tio, és que el Lletarà, pobre, no el pot jugar tot. I total, si a mi em treuen Nusa, que diuen que no està jugant, doncs jo recupero Fontaine, que tampoc té pinta d'estar jugant, tio, caga la via. Bueno, vaig a guardar-ho primer. Quins collons, tio, em treuen a Nusa, tio, extrem ràpid que estava fent servir de revulsiu, on estava molt. És que no em pots deixar sense FIFA, tio. Quins collons, tio. Sí, sí, dice ell, em posa l'Ucho d'ala per mirar de remuntar. Cedido, no està jugant, així que el recupero. Bueno, recuperat. Recupera el seu dorsal 11. És que té definició, té passe, l'he de fer servir, tio. Aquest home ha de ser la clau. Sis setmanes. Set. Sis setmanes. I millora regatejos, eh? És que ojo aquest, millora molt posició i tal. I passe també. És que anticipació i cop de cap també m'interessa. I passe, cura i control. Jo que li deixo aquest, eh? Ei, Francesc, farem sorteig a finals de desembre entre els streamers catalans que han estat actius durant el mes. No hi ha altres requisits, ja t'he apuntat a la llista. I ara el premi serà el tercer premi, escollit aleatòriament. Us deixem escollint totes les opcions, sols un gest simbòlic per agrair la vostra contribució a la promoció. D'acord, gràcies, Francesc, doncs. Molt agraït. Moltes gràcies, Francesc. Hòstia, nova sub. Sub de 6 mesos per a... La puta d'oros. T'acabes de subscriure per... What the fuck? Doncs moltes gràcies, Francesc. Això sí que no m'esperava. T'acabes de guanyar el mecenes de cop, Francesc. No sé ni si saps què és. Em segueixes a Twitter o alguna història, Francesc? Si em vols seguir a Twitter, que em dic igual, DroliQMQ. Ja està subscrit, però he canviat subs de 6 mesos. Vale, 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 vale. No, ho sento, no tinc Twitter. I Instagram? Alguna cosa? Bueno, bàsicament, mira, un mecenes és això, és un futbolista que jo creo amb la cara que em demani qualsevol jugador. Aviam, on està? Si veig aquí. El Meli, que és el mecenes del Reustown, vale, li vaig crear el futbolista que es diu com ell i tal. Sí, tinc Instagram. Doncs si em vols seguir allà t'ho explico més bé, amb més temps. Vale, llavors, bàsicament és això, mira, t'ensenyo un altre jugador, busca jugador, jo que sé. Sempre fa gràcia el Pitu Hype, potser et sona de la comunitat. Doncs el Pitu em va demanar que li fes un porter molt baixet, llavors el seu porter, aquí no se li veu la cara, si faig aquí sí que es veurà, i tan clar. Doncs si em segueixes allà t'ho explico més bé, Francesc, però bàsicament això, jo creo futbolista que em demaneu, és el Pitu Hype que té la mateixa cara que el Pitu, que s'assembla molt, llavors, bàsicament això, et creu un futbolista en agraïment per les subs i el podrem fitxar en els propers mode carrera i tal, vale? Doncs si em segueixes per allà t'envio la informació i tries el futbolista que vols. No cal que es digui francès com tu, o sí, no cal que es digui català, que en el puto FIFA sortiria a Espanya, i si vols fer-lo, jo què sé, és que tens qualsevol país aquí, mira, país, no està nacionalitat, tens qualsevol cosa, o sigui, si vols que sigui de xat, el pot ser de xat. Ah, ja et sigui a Instagram, d'acord, doncs et busco o escriu-me, digue'm hola, i llavors jo t'escric això, vale? Moltíssimes gràcies per les subs, Francesc, un cop més, molt bona iniciativa. I això no és l'Ucho d'Ala i no mola tant. Tot i que aquesta no és pas la pitjor de totes, eh? Pa-pa-piri, pa-pa-paum. Vale. Aviam, anem a tancar el directe amb l'últim partit, hem de guanyar. Molt bé fet, moltes gràcies, doncs. Mira, ara t'enviaré missatge i tu vas pensant. Pum, pum. Pum. Tum, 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 tum. Boom.
Vale, doncs ha fet l'últim partit. Ha retornat al davanter, per tant ja tenim davanter. Aviam què passa. De fet, és que l'hauria de posar a titular i tot. Aviam, mira, request. Acceptar. Vale, acabo d'escriure el missatge, eh? Ja està. Visca el canal del Drolix. Això són uns quants passaners repartits per tot el món. Exacte, DJ. Efectivament. Sembraven el padrone. Vale, hòstia puta, és que és molt ràpid Fontaine. Camara ha jugat molt bé, l'agafo. Hansen ha jugat molt bé, tot i la puta derrota. Julien, m'acabo d'emprenyar amb ell, faré entrar a Lletell. Juga Evans. Uf, és que en el fons el que ha jugat molt bé és el Camara, tio. Però és una tortuga, tio. Bueno, mira, me la jugo així. Neyu segueix jugant, Ceci. Faré jugar el Marquès de titular, tot i que està una mica espès amb l'últim passe. I he d'agafar el Dubó. Vale, ara a la banda tinc Svensson lletarà. Hòstia, Butubà potser li toca un dia de suplència, perquè està molt empanat. No, no, no puc fer tants canvis a dalt, toca Butubà. Surto amb això, surto amb això. Vale, som-hi, nois. Hola, querido amigo, Vena! Bona nit, Vena! Què tal per Uruguai? Mira, Vena, directe difícil. Moltes lesions. Mira això. Mansberg, 3 mesos. Larsson, 7. I Fofanà, 7. Molts mesos, moltes lesions, horrorós. És una putada. He acabat fent tornar el davanter cedit, el Fontaine, l'acabo de recuperar perquè em falten jugadors. Plantilla molt curta ara mateix. Tenia cedit el Nusa del Bruix i m'han dit que no estava jugant i se l'han quedat. M'he quedat sense extrem revulsiu. És una putada. Estan tots en el médico, jugues muy fuerte. Els altres em rebenten, exacte. Em fan moltes faltes. Pa, pa. I el pitjor és que em fan falta amb la zona del jugador, però l'àrbitre no pita falta. Oh, està nevat. A Bastia pot nevar, tio. Però si... Nano, Bastia és Sardenya. Bueno, Sicília. No, estic... Aviam, Joan, la illa francesa és Sicília. Còrsega. Perquè és que Sicília és Itàlia, però no em sortia el nom. Si Sardenya sé que és una, l'altra és Còrsega. Tio, això és Còrsega? El Pau Futbol Club és el Pau Futbol Club i el Pau Futbol Club me dio la raó. Còrsega. A Còrsega no neva, no? Bueno, d'acord, FIFA, el que tu diguis. Doncs ara neva. No, ja està, entrant malament. El Pau Futbol Club és el Pau Futbol Club i el Pau Futbol Club me dio la razón. Total, Raquel. Tralemani. Traiem-la? Vale. Bé, Ceci. Bé, Ceci. Molt bé, Butubà, la tens. Que bé, vinga, Fontaine. Oh, no pots retallar. Vale, la talla sec. Molt bé. Hòstia, em fa jugar molt ràpid, la màquina. Ceci per Butubà. Ojo,
No ha volgut entrar aquest passe. Ojo a l'esquena. Bé, Batís. Tapem. Tapem. No, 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 entra. Buah, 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 buah. El que m'acaben de fotre. Fora. Quina nevada ha fotut el Còrsega, mare meva, total, disseny. Torno a tenir això activat? Tio, però per què s'activa cada partit? No ho puc entendre. Sóc l'únic pringat que se li activa cada partit? És que no puc entendre què faig malament. No ho entenc. La jugada que m'acaba de fotre aquell home ha sigut bestial. Sort que ha anat a fora. Tinc una nova oportunitat. A més, te la dimaré, va. Batís. Evans. Ceci. Neyu. Ceci. Evans. No. Bé, Ceci. Per Neyu el rebot, encara. Bé. Enrere, no, és que no puc passar, tio. Encara Ceci. Vale. Joder, és que intercepten uns passes que dius, per què? Si és que la pilota ha de poder passar per allà. Perfectament. No passa, no passa, camarà. Bé, agafes, agafes, agafes. No fem penal, vale, porter surt. Això, aquest triangle que ha fet el defensa era el porter sortint, suposadament. Batís, Ceci, Evans. Buah, que curta. Fonten. Va, Ceci. Tio, en aquest directe no he aconseguit cap gol amb el Ceci, això és preocupant, però és que he fet un pal amb tothom. No volen entrar, nanos. No naviga bola, bola, bola. No, ojo el pas enrere. Molt bé, Zec. Bé, Camarà, vinga, Evans. Bé, Butubà. Vale, Fonten. Fonten. No podré centrar-la. Corna. No, què cony ha de centrar Evans, tio? Mèlic. Fonten de cap. A les mans del Boucher. Joder. És que intercepten cada passe, jo de debò. Mans, àrbit. No les pita. I es queden el rebot aquest. És que Déu meu, tio, és espectacular. Es queden uns rebots. Jo no puc reaccionar tan ràpid. El meu jugador es queda quiet. Fonten al pal. És que no ho puc creure com puc tenir tan mala sort, nano. És que per favor. Fonten, era molt difícil enviar això al pal d'aquella manera. És que sóc un desgraciat, tat. Sóc un flipat, però bueno, s'havia de provar. Ceci amb l'esquerra des de 35 metres, perquè sí. Perquè el FIFA no et deixa marcar de dins de l'àrea, però llavors xutes des de fora i és gol. No, no, el 45 no, FIFA. Molt bé, Evans.
mitja part. Estem prou bé. Fontaine, tio, n'has tingut dues, eh? I n'estiu més de mèlic, tio. No hi arribarà, et deixo el rebot per Butuba tampoc. Que aquest no es foti córrer recte, per favor, així, FIFA, tio. Contra aquests no ha començat al principi del directe empatant de miracle? Joder, és veritat. No, bé, Hansen. Això ho guanyem. No, no, DJ, no cridis amb el temps. Crec que acabo de descobrir que hi ha el rom calla. Abans, contra aquests he començat el directe empatant. I empatant de miracle. Bé, Butuba, la baixa és Evans. Evans a l'espai per Fontaine. Fontaine, l'aixeca, sisplau. Vinga, Melik. Sí, assistència de Fontaine, gol de Melik. Molt bona transició. Anem a fer canvis. Molt bé, Melik. Hòstia, gol importantíssim, nano. He de fer segon, per això. Gol importantíssim. Molt bon gol. I el DJ Andrà, mira que ho celebra. Farem entrar aquest home. Escalfa lletarà, també. Bon partit de Camarà. Escalfa Julien, per això. Evans està mortíssim. Evans està jugant molt bé, eh? Vaig a treure l'Evans. Està jugant molt bé, però està cansat. Agafo el coffee. Basti, aquest equip és de nacionalitat corsa, no? Exacte. I a Còrsega està nevant, Nulfur. Que nevi els Pirineus Atlàntics, és a dir, a casa del Pau, val. Però que nevi a Còrsega em costa més d'entendre. Cinquè gol de Mèlic, bé. Tu-tu-tum. Tu-tu-tu-tum. Hòstia, és que l'ascens directe el tenia aconseguidíssim, en Fofana. Quina puta legió de merda, 7 mesos. No gira, no! No remata, no remata, no remata, no gira. Traiem-la. Sense fer penal, bé, Ceci. Nello. Fontaine, obre-la. No hi ha pressa. Sí, Fontaine és la clau. Fontaine serà la clau. Uf. Reus Town, vamos, cantes. Jocs Olímpics a Còrsega ja, diu el Cagolou. Sí, Jocs Olímpics d'hivern. Aquest equip havia estat a primera i inclús va baixar a tercera. Sí, no fa tants anys va pujar a segona, exacte. Joder, ets un mestre. Bona jugada, bé Fontaine en tenint la desmarcada. Assistència i claca. Bé Fontaine, ja està. És que Fontaine era molt bo, el vaig cedir perquè em Fofanà, marcant a cada partit, i Lletarà, que entrava i marcava, i el Fontaine estava emparat, va començar malament. Molt bé, ara. Ah, no hi arribarà. Objectiu porteria 0, nanos. És molt necessària. FIFA, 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 FIFA. Vale, uf. Me l'emporto. Vale, mira Melik. No, però per dalt, he apretat L1. En Guanyan Quanghai, tio. He apretat L1, nen. Era per dalt el passe. No m'ha entès el FIFA. Bé, Ceci. No pots pitar aquesta falta, quina vergonya. Un exemple més. No és com comença, sinó com acaba. Et tinc molt fluix o l'aparell se fa allò restant. D'acord. Dóna-li records. Què vas dir l'altre dia que pensava de mi la teva parella? Bueno, dia per fer debutar el Dubó. Merda, està perdent punts. No el puc passar a MCD. Oh, fuck. Llavors aquest la puc tirar més enrere? No. No hi ha cap punt on el pugui posar que sigui MCD. No.
Bueno, tio, seràs MC. Em fa molt de pal ara canviar això, nano. Perquè llavors perdo totes les instruccions de tothom. Però debut al pivot, perquè és això, tinc el suec i el Mansberg, el noruec, lesionats. Vale, va, Coffey. Falta el gol de Ceci, eh? Hola, Mèlic, fill meu. Aleix, tio. Jo sí que m'enfado. Com pot xutar tan malament el teu jugador si té tanta definició? És que no ho entenc. De vegades la lia, eh? Vale, bé, Ceci. Dubó. Quina merda de passe, FIFA, tio. Bé. Bueno, pobre Dubó, ha anat pel terra. 1.75, se m'està trencant el partit. Vale, hi arribo, sóc més ràpid. Torna-la. Sí, és boníssima. Oh, era boníssima aquell passe, nano. Sí, passava. M'he arriscat, m'he arriscat, m'he arriscat. Però és que era boníssim. Tapem, tapem, tapem. No, no. Molt bé, Coffey. Traieu-la. Dubó, Ceci. Hola! A cap distreus tu, total. Llàstima, Reus, tal. No, però no la picarem, aquest. Bueno, és igual. Pica-la a Ceci. FIFA, tio, però és que no entenc els passes que em fa, de debò. No sé, no sé què interpreta el joc amb el que jo apreto. Hola, però què és aquesta... Bueno, vale, és Dubó. És Dubó, que és dolent. No té passe, ok. La veritat és que pobre, mal debut. Ha perdut, crec, en totes les pilotes. Caiem pel terra, també. I ara marcarà en 90, no falla. Vale, bé, Zec. Compte el refús. Uaaah. Ceci l'aixeca per Mèlic. Mèlic, engullo un poc high. Mèlic centra, a la rematada Butubà, la talla el defensa, són mans, són mans. El meu diré el Kluivert, per això falla coses fàcils. Total. Aviam. Sí, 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 això per sota, va. És molt difícil, però ho intentarem. No anava tan malament, eh? Heu vist el que he intentat amb l'exterior, allà col·locadet a sota el pal? Aviam. Uf. Era bona, eh? Era un bon intent. M'he agradat aquí. Vale, àrbitre al final, sisplau. Final. Ui, diu el restant, anava amb molta intenció. Sí, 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 sí. Llàstima. Si hagués tingut més efecte, potser, al jugador, sí que hagués pogut entrar. Bueno, bona victòria, són les 12. Tinc molta gent ara. Esteu molt endollats, fem un últim partit. Però és que si el perdo és una putada, perquè no vull acabar amb derrota. Aguanteu un altre partit? Jo sí, però després sí que... Hòstia, he de sopar. He de sopar i anar a dormir després, que jo demà treballo. Últim partit, eh? Va, últim sí. Raquel, segueixes tu també per aquí? Aguante, diu el Roger. Bé, bé. Molt bona victòria, molt treballada. Ens ha costat, però l'ha aconseguit. Bé, Fontaine. Serà l'home de la segona volta, va.
Jenny Fontaine. Abans l'he provat amb Butubar, vull veure què tal la relaciona amb ell. I després, tema faltes, m'interessa el Marquès. I el pivot, hòstia, és que m'ha decebut una mica aquesta. Passe curt, precisió... Sí, he de vigilar molt amb els passes, però en defensa pot complir. Hòstia, Fofana ja ha perdut un punt, tio, quina putada. Larsson un altre. Larsson ja xuta 80 i no 82 de faltes. És que Larsson m'arribarà amb 62, tio. I Fofana ha perdut un punt ja. Quina putada, nano. Quina putada. Bueno, me la segueixo jugant sense aquest home i me la jugo a fer el Dubova. Surto sense porter suplent. Va, pobre de tu, que no guanyis l'últim partit. Lluvioso, vale. Ho intentaré, Raquel, ho intentaré. Jo sempre ho intento. No dubtis, guanyarem segur. Jo espero que la resposta sigui sí. Vale, va. Concentració màxima. Joan, es pot saber quants partits juga un jugador amb un equip que no és el teu? Si entes bé la pregunta, si és de la mateixa lliga i el tens cedit, sí que t'ho diu. I si no, només pots mirar els jugadors de la teva lliga, estadístiques d'equipo. Saps com vas a mirar estadístiques de jugador per veure qui porta més gols i tal? Doncs estadístiques d'equipo pots veure, però és això, d'una mateixa competició que jugues tu. Oh, lo, però què és això? Em deixeu reiniciar aquest partit? O sigui, què acaba de passar? Què és això? És que no té cap sentit, tio, lo de Clermont aquest amb aquesta fletxa. Bueno, el Jairo i el DJ Andromino són més febles d'esperit i diuen reiniciar. La Raquel què dirà? Però, què és... Ens ha agafat a tots freds, però és que heu vist els autopasses? No té cap sentit, tio. Què fem, Raquel? R de Raquel o no? Però, aviam, com de bo és aquest home? Com de bo és aquest home com perquè vagi tan xatat? Però que no surt ni al FIFA. És aquest home, ja de Lídia Ví? Però si estava cedit i és dolentíssim. No és tan ràpid. Té 52 de definició, no regateja. És aquest home, ja de Lídia Ví? No té cap sentit. Però si és dolentíssim. Com pot estar tan xatat? Tocarà remar el rot en contra. Això sí, des del minut 0 tinc els ulls ben oberts de batabat. Aquests van de cara a barraca. El Raquel, el sí, és a reiniciar o a no reiniciar? Però que el Lledalídia havia aquest és molt dolent. O sigui, té 80 de ritme, ok, però que té 52 de definició. És que no té cap sentit que sigui tan bo, tio. Si és que no era ni titular del Clermont, estava cedit. És 62 potencial 68. No entenc res. És igual, anem a remuntar, no reinicio, cagar, però no té cap... Bueno, és que sí. Abans m'han fotut 4 gols, tio. Ha sortit molt motivat i ha marcat, res més. Ja, ja. Però... Bueno. És que no ens poden fer aquests gols tan matiners, tio. Però és que com ens agafa entre Julien i Evans, saps? Atacant. Puc entendre que ataquin per la zona de Mèlic, tio, però... perquè és molt ofensiu i tal. Oh, Neyu, tio. Bueno, concentració màxima.
Quina mania amb el Cessi anant a la banda i aquestes... És que el FIFA em descol·loca el jugador sol, tio. Els fa marcar... Torna a activar la merda aquesta. Jo de debò que això no ho suporto. Per què s'activa cada puta vegada? És que no ho puc entendre. Cada partit ho desactiva. A ningú més li passa, no ho puc entendre. Per què a cada partit ho d'activa? No ho entenc. Bé. Joder, no trigueu tant, sisplau, en passar-la. Fora de joc. Jo no entenc que el xuts del Mèlic dins de l'àrea, només pot marcar des de fora. És surrealista, nano. 75 de definició. 79 de xut de lluny. Però... algú m'explica aquest xut? És que no ho entenc. No és la primera vegada, Reus, tant que em fas això. Des d'aquí l'envia al corre, tio. No puc xutar tan lateral amb aquest home. No ho entenc, la veritat. M'ho fa cada puta vegada, tio. Bé, Fontaine. Fontaine serà la putíssima clau. Fontaine serà la putíssima clau. Mira, fa de Griezmann el subnormal. Fontaine serà la clau. Lo del trainer o l'altre ho has de fer fora a partit, és com si canviés d'alineació. Però és que ja ho tinc desactivat d'inici, o sigui, no sé per què se'm segueix activant amb cada actualització. D'acord, Ulfur, ara ho deixaré canviat, però ja veureu, el proper dia se'm tornarà a posar. És que no ho entenc. Jo ja ho tenia canviat d'inici. Bé, Ceci. Marqués, Paris Vincent, no. Bé, Ceci. Apa. Joder, Aleix, nano, tio. Però tinc el Nus ara per competir amb ell. Bé, Aleix. No! Tio... no se'm selecciona el Ceci. L'he passat al davanter Fontaine i el FIFA entès que la passava a l'altre. Fins als collons, tio, d'aquesta merda de passes que em fot, que interpreta el que li surt dels nassos. Jo vull que Nellu tanqui el mig. Vull que tots els migcampistes tanquin el mig. Quina mania en fotre'ls a la puta banda, tio. Que sí, ara m'estan entrant per la banda, però perquè han fet el passe des del puto mig. No és un error llavors del joc, és que... amb cada actualització se'n treu, però és que jo ho tenia canviat. Joder, el Diaby aquest és espectacular, Roger del Cabà. Però bueno, es la regala, la té Ceci, em fan falta. Àrbitre. Gràcies. Home. Quin color t'has tenyit, tu. Ceci per Fontaine. Oh, quina parada de porter. Vale, s'entrarà l'eix. Aviam si ara ho fa bé. Mira-la, molt tancadeta. Tot i que jo crec que no havia sentat tant així, però vaja. Ja estem. L'havia obert més, no? Vale, aviam, ets defensa, eh? Compte. Ceci? No. Doncs ni jo. És que intenten pressionar, però es queden sempre a mitges, nano. I després em trenquen la defensa. Vale, bé. Opa, patada. Joder. Havia apretat passe i el FIFA no me l'ha fet, perquè m'han fotut una patada, però no és res. No puc refusar. Ok, d'acord, FIFA.
Uf. Vale, la cambian de un costat a l'altre. Ceci entra. Bueno. Sí, Fontaine, brutal. Aventura per Japó. Moltes gràcies per la rei. Bona nit, Descas. Zaraido, moltíssimes gràcies per la rei. Estava molt concentrat, perdó, amb el partit aquest. És l'últim partit, amb partit de copa, que està costant molt. Instruccions de jugador, com les tens? Les tinc posades, als jugadors. Depèn de quin jugador. El Ceci tinc posat que pugi, coses així. Els bandes tinc posats que baixin a defensar, perquè l'Aleix, el Meli, que al final és un lateral que l'he posat d'MD. Moltíssimes gràcies per la raid, nanos. Bona nit. Ja us dic que és un partit de copa complicadíssim. Aquest equip ve de guanyar-me 4-1. El dia vi aquest es veu que està xatadíssim, no para de regatejar, és molt pesat. En el FIFA és molt dolent, no sé per què el FIFA li ha donat per fer-lo bo. Mira, mira, és que es fot aquests autopasses i em sub... Evans! Hem regalat corna al FIFA. Això no em passa al porter, lamentable, em marquen. Traiem-la. Bé, porter. Buah, traieu-la. Molt bé, porter, nano. Buah, m'he cagat, eh. M'he cagat. Doncs té Ulfur, si vols veure les instruccions ràpidament, i així la gent nova es familiaritza amb l'equip. Bàsicament, el jugador de l'equip pel qual hem tirat el mode de carrera és Ceci d'Almeida, que potser alguns el recordeu d'alguna altra història. Doncs mira, aquest, per exemple, té posat desmarcar-se, quedar-se al centre, es Vincent, que és el jugador. De vegades, en el jugador aquest li posava així, referència, perquè baixés, però en aquest cas no l'he posat. Ai. Vale, mixta. Ceci té avançat. Al principi, Neyu ha de tenir quedar-se enrere, però no sé per què aquí no ho està fent. I ha de tenir marcatge al centre, igual que Ceci, però llavors se'n van igualment a les putes bandes. Aquest aquí té baixar a defensar i aquest té pujar per banda. ¿Cuánto tiempo vas a estar en directo? Así me baño, que vine del gym y me gustan sus directos. Vena, pensava que fos l'últim partit, perquè he de sopar. Però amb aquesta raid potser puc fer una altra, però ja està. Com a molt, a les 0:45. Abans de la 1 he de plegar, vena. Vale, mitja hora més, vena, màxim. 30 minuts. I gràcies, per seguir-me des d'Uruguai, s'agraeix l'esforç que fas, tema llengua. Vale, bé, Mèlic. Se si ho prova, Fontaine de xilena, és falta, en atac, claríssima meva, sí, groga. Estic molt concentrat, un moment. Aneu dient coses, jo ara us llegiré. Va ser així? No. Me la quedo? Sí. Mort? No. Sí, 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 sí! Hòstia puta, bé, Ceci! És el millor, nano. Uf! Joder, quin golaç! És Déu, diu l'Olfor. Buah! Llesques, el Vena em mira perquè li agrada el mode carrera que fa... Ja, és que és puta boníssim el Ceci. És espectacular. I va entenent bastantes coses. Li vaig traduint, si no, alguna cosa, però jo segueixo fent els directes en català perquè és el que faig per la majoria de gent que teniu arqui de 7 persones. Però és que és el millor, tio. Putíssim Ceci, tio. És espectacular. L'estimo. Grandíssim Ceci d'Almeida, quin golaç. Encara Ceci, encara Ceci, encara Ceci, diu la Raquel. Total. Brutal, brutal, brutal. És el primer gol que fa el Ceci en aquest directe. L'estava trobant a faltar perquè amb la lesió del davanter Fofana havia d'activar-se una mica. Ja sabeu que quan el Ceci s'activa després no para. Vale, però Neyu, tio, és el pivot i està tancant la banda. I t'he posat tancar al mig. No entenc per què. Però passa. I després no hi ha ningú al mig. Neyu, xaval, és que veus? No entenc. L'entrada. Bé, Ceci baixant a defensar. No ens la juguem. La despengem. Vinga, Neyu. No. Qui se m'ha lesionat? Que no sigui Fontaine, FIFA. No puc anar un sol cos a cos, tio, em vas lesionant tots. Bueno, entrenar lletarà.
Algo entiendo, creo que he aprendido más catalán gracias a Drulic. Moltes gràcies, Bena. Sant Dalmeda és Crist de la religió del drulisme. Per ser això és drulisme, el que juguen els altres equips és barbària. Total. Barbària segur, no paren de lesionar-me jugadors. Uf, duríssim. Vale, farem entrar el Lletell. Doble canvi. Duríssim, nano. Vale, sé si la tens. Molt bé. Mira, lesionat i tot, remata. Vale, no, està lesionat i no remata. Doncs, Bena. Bueno, ja ho has vist per Twitter. Estic obligat a fer un directe en castellà. Hi haurà FIFA, segurament hi haurà música, hi haurà de tot. Aquest no te'l pots perdre, tampoc. Dalmeida juga amb la seva selecció. Benin, a la realitat no ho sé. Segons Transfermarkt, dorsal de la selecció, però... Fuck. Bona nit, Jairo. Segons Transfermarkt, dorsal de la selecció, però... En el FIFA no hi ha la selecció de Benin, si és el que preguntes. Hola! I per tant, anem amb compte ara, total, DJ Andròmina. No paren de fotre empatades, tio, és que és espectacular. Espera, tinc el Márquez. Aquest xuta bé. No, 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 vull efecte ara. Així. Massa efecte i tot, eh? Si puc posar-ho més cap allà... Vale. Però està bé, està bé. Bueno, mèlic quasi. Vinga, sec. M'he precipitat en el xut. Hi havia massa cames encara. Em faltava un retall un altre cop. Defenses, defenses. Bé, Zec. Hola! Però és que... Tio, i aquesta entrada, xaval? Neyu, pilotada per Evans. Evans per Ceci. Merda. Se m'està trencant el partit, eh? Bé, Lletell. Però és que ni jo, per què està tan a la puta banda, tio? No, el passe de Svensson no és bo. Joder, FIFA, tio. Bé, Neyu. Joder, Marquès, 1080, és que m'acabaran marcant. El puto FIFA de merda, tio. Ceci per lateral. Lateral... Oh, quina parada el porter! Uf, era aquesta, era aquesta, era aquesta. Un, dos, tres, quatre. I cinc. Oh! Defense, defense.
The Falls. I Yataras entra? És Vincent? Oh! Això hauria de ser al revés, és Vincent per Yataras. No, la Johnny és Vincent. Vale, queden minuts. Àrbitre, queden minuts. Ves pitant ja. Segons. Final! Guanyem gràcies a un golaç de Ceci d'Almeida. Uah, Déu meu. Ha sigut espectacular aquest golaç. Buah, és que m'han començat marcant això al minut 3 que dius, què cony acaba de passar aquí, tio? Espectacular això, tio. No tenia cap sentit aquest gol, no tenia cap sentit. Però com... Molt bé Fontaine, eh? Doblet de Fontaine, molt bona jugada. Aquí el passe, el gir i plasca. Aviam ara que no sigui una lesió gaire greu, 5 dies. I aquí molt bé el centre i rematant molt bé de cap dirigida. Però després, és que el gol del Ceci, sí, tot. Va, brutal. No, és el millor, és el millor. Perfecte. Uf, com he suat, dius. Ha costat moltíssim, però ho hem aconseguit, eh? Ho hem aconseguit. Uf, brutal, brutal el golaç. Potser sí que ho hem de deixar aquí, eh? Tens que som quan s'ha fet tard. Uepa, un missatge. Ah, hola, Jaume. Ah, mira, m'has passat, Jaume, una foto del Ceci en la selecció. Gràcies, Jaume. No, sí, sí, el Ceci sí que ha jugat amb la selecció, veus? Creieu que podeu guanyar? Està a les nostres mans. Aviam, no podeu guanyar la Copa. I la Lliga se'ns està complicant per les lesions, però vaja. Una bona oportunitat. Hòstia, però quants... 5 dies, vale, Fontaine 5 dies. Jo vaig tirar gràcies pel directe, jo també aniré tirant, eh? Vena, em sap greu. Potser encara ets a la dutxa i no em sents. Demà faig directe. Demà divendres no acostumo a fer directe perquè normalment tinc partit, però com que hi ha un festiu, pont, bla, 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 no hi ha partit, val? Una estona molt emocional, com sempre. Gràcies, DJ Andròmina. Molt bé, Fontaine, eh? Molt important el retorn de Fontaine. Molt important. I el golaç de Ceci, tio. Què diu? Què va, què va? Que se m'està lesionant tot Déu, tio, és espectacular. ¿Cuándo abres de nuevo stream? Bueno, va. És que aguanteu un partit més, jo realment sí, però tinc gana. I he d'anar a dormir. Vena, demà, mañana. Demà és mañana. Demà. Demà faig directe. Com vaig a la Lliga? És que he de vigilar, tio. Jo crec que hem acabat amb una bona victòria. Mira, el Ceci ha millorat. El Ceci ha millorat, perfecte. ...55, nice. No és aquest. Veieu que no té cap sentit que amb 71 de regatejos pugui fer el que fa? És molt bo, tio. No té cap sentit, però ho fa. Pobre Larsson, tio. 3 setmanes i el recuperarem, eh? Per això, vale. Fontaine, 5... Bueno, 2 dies, 5 mesos. Ha perdut un punt, tio. Tornarà a 72 en 2 setmanes, ja, però és mentida. Pff, li posaré això, que no perdi això. Vaig a mirar la classificació, eh, primer. Me frustra un poco haberme lesionado, només volia seguir davant amb la meva ratxa, no sé, gràcies. M'entengues viu el desig de jugar a Fontaine. Estàs entrant molt bé en aquesta segona oportunitat al club. Posicions, com anem a la Lliga? Vale, vale, siguem tercers. Tot i els desastres que hi ha hagut, acabem bé. 48, 46, 43, 43. I en els Girondins li tenim la mida presa, eh?
Puto Clermont, tio. Com ha costat. Partit fàcil, contra el Samanoc, i després que bringo. Ho he de deixar aquí, 0:30, se'n farà molt tard. Demà comencem el directe fàcil. Heu vist els dos partits que venen. Van a la zona baixa. Això no vol dir res perquè vull començar amb el directe contra el Bàstia. Van començar el directe, mira, començar el directe amb un empat. Després sí que em puc guanyar, victòria a la Copa. Però mira aquesta derrota 4-1, no tenia cap sentit. El 0-1 molt injust i finalment 0-2, 2-3 a la Copa. Demà no podem perdonar, Aquest partit toca guanyar-lo, aquest també. Hòstia, vale, rival a la Copa fàcil, de segona divisió, bona notícia. Partits més o menys factibles de Lliga per aquí. Vale, mes de febrer no és tan complicat. Vale, al març tornarà a venir el duel. Buah, aquest mes sí que serà dificilíssim. Montpellier, el Sochó, aquest... L'abril serà difícil, I després maig... Vale. Anem bé. Estadístiques de futbolista, anem a mirar. Kasri, ojo. Kasri, l'ex del Saint Etienne, el Pichichi. Amb 11 gols, com el Dojbic. I el Fofanà ja no surt en pantalla si va 11, tot i la lesió. Tio, 9 gols en 17 partits. Em portaria 15 ara ja, tio. Quina putada. Ceci d'Almeida, 7. I teva assistència és Mèlic encara? Mèlic 11, molt bé. Ceci, 6. En fi. I atarà, molt bé, 4 assistències. Porteria 0 i atarà. El Lolliagó, vale. I si anem a la Copa, a gols... Aviam... Bueno, a vermelles alguna en dec tenir meva, no? Ah, no, això és només a la Copa, doncs. R2... Coupe de Chanel. Mira, Fontaine, amb els dos gols en un partit, surt. I el Cési amb una assistència, vale, vale. Bueno... Moltes gràcies a tots per venir. Moltes gràcies per les raids. Demà, insisteixo, tenim un calendari complicat. Perquè serà molt dens, però comencem amb dos partits fàcils. Val? Però és que després nou partit de Copa... Buah! Molt bona nit a tothom, que descansi, em diu la Raquel. Descansa tu també, maca. I descanseu tots, bona nit. Fins una altra, a dormir. Fins la propera, fins demà, de fet. Bona nit.